qué no te interesa? ¿No nos interesa a nosotros? Hola, molt bon dia i benvinguts a aquesta retransmissió de Dracs TV. Era la primera jornada de l'any internacional de futbol americà, la seva sèrie, amb el debut de l'actual campió de la competició, els Badalona Dracs. El nostre equip debuta en aquest camp de Badalona Sud, un camp nou per al nostre equip. No pot tenir un millor debut com no pot ser més que el derbi, el derbi català, el derbi nacional, davant de Pines de l'Hostalet. El partit començarà en breus minuts, en un parell o tres de minuts. Aprofitem també per donar la benvinguda al nostre comentarista avui. Jordi Cassell, què tal? Com estem? Molt bé. Què tal? Bon dia. Molt bé a tots. Molt bon dia, moltes ganes de descans. Podem veure, saludem aquí a tota la gent. Fem un petit imatge als meus petriots. Molt bé, passarà aquesta nit. Aprofitem també per felicitar-te pel nou càrrec. Seriosament, distribueixen. Exacte. Hem fet aquí un xoc de premsa de FEFA. I, bueno, aprofitem també per comentar que aquesta nit és jornada. Aquests que ja hem viscut ahir, que van ser a l'Ossos Victors, amb victòria gran a l'Ossos, a 32-6, i el 40-20, el derbi valencià entre Firebirds i Giants. Sí, la veritat és que segurament els dos partits més potser s'esperava una mica més de guerra, sobretot en el partit de Giants, potser per la rivalitat i tal, però la veritat és que Firebirds va ser molt superior, ja va guanyar 46, crec, i la veritat és que sí, de moment els favorits sembla que comencen forts i que comencen suplicant una miqueta. Sí, però a mi també m'ha agradat que Giants ha tingut algun problema amb el seu quarterback que també hem de portar, que finalment sí que arribarà per la setmana que ve, Giants, aleshores també la meva aposta aquest any és que el gran rival de Drax serà Firebirds, sortim més català, ja ho va demostrar l'any passat amb un molt bon equip, i aquest any s'ha reforçat molt bé. Ha tornat gent com un Carrascosa, com un Estat Jutal. Mira quina està aquí. Aprofitem també per saludar aquí a Jordi Serra i a Antonio Vara, diputats del Partit Socialista d'aquí. Pedro, per sortir, exacte. Sí, sí, són amics de tota la vida. Bueno, estic bastant d'acord amb tu, això de Firebirds. Mantenen el bloc millor que en Dracs. Mantenen el bloc de l'any passat, estan reforçats, tenen una línia molt ben definida i són d'aquells que saben que juguen i estan d'acord amb aquest. Hi ha d'altres equips que estan una mica més buscant el seu lloc i canvien, ja tenen un poc fet. Equips que dependran potser una mica del seu sí, però els seus americans seran tots dos en un fitxat de Europa, amb el res. També un viatge a Madrid sempre... Sí, crec que Voltor serà d'aquest perillós a casa seva. A casa seva serà fort, perquè és un camp molt maco per jugar. Sí, serà molta gent, serà un bon camp, però jo crec que ens donarà molta guerra. El viatge sempre és una dificultat per la quantitat. I després, doncs, parlant més de Firebirds, o com hem dit, fem un cine entre Firebirds i Drax, que l'any passat, amb el que fa, amb el que fa, i el mateix passat, Drax manté el bloc de professionals per l'any passat, amb Kevin Cooley, amb Cucur Siscal, també Marcos Carmona, com també de Nemenca, de l'any ofensiu, Ullar, que tenen bona feina per l'any passat, i aquest grup de l'estranger se li suma Carlo Carminati, un divi italià, també amb molt bona pinta, i Nate Crouch, que és el fitxatge estrella d'aquest any, és el nom. Sí, tenim moltes referències, que ve de Occidental College, que és el college on estava Jason Spaller, un jugador que estava fa 3 anys en el Copa del Mundo, que va ser el jugador que va parlar de l'equip d'Estats Units, per tant, un jugador de Rússia. Justin Jason Spaller va fer molt bon treball, la veritat aquesta és que a vegades és millor fer-los a segon nivell, que tenen aquí ganes de la nostra cosa. Exacte, i que tenen més d'humitat, però... Sí, perquè de quina estrangi porta, si veiem l'estrella, entre cometes, a vegades... Sí, tenen de tot, hem conegut jugadors per vingut amb... Venien de MFL o venien d'algun col·legi de primera divisió, i clar, venen aquí, veiem que s'entrena una mitja cada 2-3 dies, després el nivell necessita tanta cosa,
Doncs venen més de defenses. Exacte, és una altra. Aquesta és la sort que han tingut passat Drax i ja s'ha remarcat molt amb Kevin i amb Curtis, que venien d'una universitat a baixar amb moltes ganes de demostrar que s'han acoplat a la ficció i que no es fan molt resultat, que és molt curiós que no hi ha veure en el futbol d'Aigua d'Espanya que repeteixi. Exacte, és el que anava a dir. Estàvem acostumats a que els imports la majoria de vegades cada any canviaven, van rotant, mm-hmm. Canvia aquesta aconseguint una miqueta. Jo estava mirant també Fireworks, també he aconseguit que alguns dels seus imports... Chris Debowski porta 3 anys, clar, una tercera any de Corbett, això es nota moltíssim. Això es nota moltíssim, és a dir, ahir va fer, perquè el comentàvem, va fer un partidàs també, vull dir que... És que és molt bon jugador. Exacte, vull dir que estàs aconseguint un bloc molt, molt fet i això es nota moltíssim als equips. Bueno, veiem que comença ja, tot està a punt per efectuar-se el sorteig, veiem els capitans dels Badalona Drax, Ferran Minas amb el número 1, Sergi González amb el 7, Kevin Bullock amb el número 9 i Felipe Archilla amb el 51. I veiem també els capitans de Pioners amb el seu quarterback Chris Bryant, un quarterback canadenc, repeteixen quarterback o nacionalitat del quarterback aquest any Pioners, quarterback canadenc Chris Bryant amb el número 12, també tenim a Christian Marín amb el número 11, a Víctor Martín amb el 86 i l'altre capità és el número 71, Joan Marc Estefa, el center aquest any de Pioners, uns Pioners que veurem molt renovats. Sí, un nou entrenador, amb el Ramon Figueroa, doncs, que deixa, penja les botes, ja un, tot un mite de la Lliga, perquè portava sí, més, molts anys aquí. Ramon Figueroa va arribar, em sembla que l'any 96-97, a Espanya, precisament al Drax. Exacte, després van anar... El Drax se'n va anar a Fènix, se'n provava una Lliga, i d'allà se'n va anar allà a Pioners fa més de 10 anys. Tot un històric. Sí, aquest any que a més o menys l'altre dia ho fèiem per la web de la Lliga, doncs tots els entrenadors són exjugadors, i a més sí. Molts ells exjugadors mítics dels seus equips, sí, és a dir, que sí. Són jugadors històrics i que van continuar doncs, la seva carrera com a entrenadors. El que més temps porta com a entrenador és el nostre entrenador més, Òscar Calatayud. M'estima, Òscar. No sabem com és. Sí. És un gran personatge, jo me l'estimo molt, l'Òscar. Però bueno, quan veiem el sorteig no hem pogut estar atents. D'aquí començava qui havia guanyat el sorteig. Veiem a Rafa Miras com a referee principal, els capitans que es saluden i tot a punt ja perquè comenci aquest tercer partit de la primera jornada de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie que es disputa aquí al camp de Badalona Sud. Anem a veure doncs, com se'ls donen aquest nou camp als Dracs que han estat entrenant, crec, encara a Montigalà durant aquests sí, dies. Ahir van estar entrenant aquí, no ahir, no, el divendres, perdó. Divendres vam poder entrenar aquí, que això sempre va bé, poder fer una presa de contacte amb el camp, no? No venir de nou. De nou. Sí, sí. Ja hi ha aquí l'equip dels Drax, Curtis Cannon, utilitzant una GoPro, una càmera d'aquesta GoPro. No sé si se sent bé, perquè han enxufat aquí... Han posat la megafonia a tot volum. Veiem que és per una actuació de les Golden Cheers, de les Clam Cheers, les Cheers dels Badalona Drax. Quan tot està a punt perquè Marcos Ivan Carmona, el jugador mexicà dels Badalona Drax, actuï el kick-off inicial d'aquest partit. El primer kick-off de la Lliga en la que els Drax aniran pel bicampionat. Exacte. Seria el seu vuitè títol en total. Sí, parlen, sí. Sí, parlen de les 6 lligues, bueno, però sí, la teva parlàvem, els Dracs compten sempre clar, la primera que es va jugar organitzada per la Federació Catalana. Sí. Exacte, clar, són 6 campionats de la Lliga Nacional de Futbol Americà. Exacte, des que es va crear EFA, doncs que es compten aquestes 6 més la 7a, que és la primera que es va fer l'any 88. L'equip de cada del futbol americà els Badalona Dracs, preparats per efectuar aquest kick-off de la Lliga Nacional de Futbol Americà 2015. Amb el gran derbi, Drax contra Pioners, veiem a Víctor Martín i veiem a Joao Fonseca, número 49, preparats pel retorn. La pilota és per Víctor Martín, la deixa anar fins a fora de límits i serà touchback. Des de la llarga 25 començaran els Pioners de l'Hospitalet la seva primera ofensiva. Et dic una cosa, Jordi. Digue'm. Estigue't atent a la defensa de Drax. Sí? Vale. Molt bé. Estarem atents. Home, és una marca de la casa, habitualment, sí, no? Sí, és una marca de la casa. Trobem a faltar Jordi. Fixa't com està, que Jordi Soler no és ni titular. Exacte, sí. Però això no ho diguem gaire fort, que si no se'ns enfadarà, eh? No. Bueno, ens fiquem ja en sèrio en el partit. Primer i 10 des de la llarga 25 del propi camp de Pioners.
l'equip ribereny amb el seu quarterback Chris Ryan, amb 4 receptors, 2 a cada banda, en shotgun, treu el primer snap, pilota la mà pel Walter Jublawi, que troba el forat, se'n va del primer intent de placatge, finalment és placat per la defensa de Drax, però després d'aconseguir un guany d'unes 6 yardes, bona cursa d'aquest jove jugador de pioners, Walter Jublawi. Repassem els jugadors que formen aquesta defensa de Drax. Àlex Manchester, número 54, veiem com a hacker, jugador provinent de l'Argentina Box, començant aquest segon down d'unes 4 llargues, Ryan Quiz, que aconsegueix córrer, decideix córrer, aconseguir primer down i arribar ja fins al camp de Badalona Drax, llarga 40, i ara veurem els starters, veiem a Ryan Quiz, Walter Jublawi, que parla pioners, la línia defensiva, David Pazos, Rafa Olgado, Jean-Marc Estefa, com a center, Jaime Mímides, i Omar Maldonado, com per aquesta línia defensiva, Daniel Blanco, com a Tairen, amb Diego García, com a receptors, Víctor Martín, Víctor Vega, i aquests són els 11 titulars. A part de Pioners, els titulars, els Pioners, que s'hi queda, ara, 40 del camp de Drax. La veritat és que aquesta jugada és una bona jugada, s'han anat doncs, el quarterback de Pioners, que ha aconseguit un guany molt, molt important. Sí, un quarterback que et sàpiga córrer, sempre és molt més fàcil. Aquest, novament, Walter Jublawi. Novament, unes 5 yardes. Tres jugades? De moment fem moure les cadenes amb el joc de carrera. És molt important començar. Ara veiem els starters amb Jorge Camarena per part de Drax, Marcos Carmona, en el Gicà, Jordi Martí, el número 17, Sergio López, el que té Kevin Juli com a linebacker, dintre també amb Àlex Mancha i Javier García Maño, Carlo Carminati, el jugador italià, dintre també amb Oscar Pérez, Albert Pasqual i Nate Prowls, els defensive backs. Els valorats que tot treballem ara, que no està jugant Nate, el nou jugador dels Jacks, està jugant en el seu lloc, Joan Carles Bartra com a safety. Nate va arribar aquest dimecres, resultant que en prova d'adaptació, quan veiem la cursa de Cristian Blanco, el dorsal número 17 de Pioners, aconseguint unes 3 yardes, i ara sí que és important aquesta jugada, és un tercer down. Exacte, sí. Unes 3 yardes, dues 3 yardes. El Pioners a la llarga 33 del camp dels Drax. De moment aquest primer drive apostant clarament pel joc de carrera, assegurant una miqueta... Sí, encara no intentant cap passe. Exacte, assentant-se una miqueta. Dues de Walter, una de Cristian Blanco i recordem la més llarga del propi quarterback. Exacte. Ryan Chris. Chris Bryan, millor dit. Tercer down, 3 yardes. El quarterback canadenc es topa amb Walter. Veurem si aconsegueix el primer down. No, l'atura, la defensa. El gran treball de Jordi Soler, que ja ha entrat a formar part de la defensiva juntament amb Kevin Dooley, els dos autors del placatge. I veurem, perquè no estan en distància de field goal, és quart down. Veurem, per fer un punt potser estan massa a prop de la línia de gol, sí, no? Un punt sí. Una mica poc controlat significaria un touchback. Potser se la juguen. Sí, no sé. Potser sí. Jo sóc del parer que me la jugaria. Sí, exacte. Sí, sí. Home, la situació que estan del camp jo crec que és millor. És més, me la jugaria i amb el mateix Cubi, que hem vist que corre bastant bé. Una draw. Veiem. És Walter Jublawi. Molt bona aturada per la defensa d'Àlex Mancha. Juntament amb el número 92 dels Badalona Drax. Excel·lentíssima la jugada defensiva de l'equip de Badalona Drax. Era Sergi López que ajudava l'Àlex Mancha i mira, doncs un gran... han llegit, no s'ha entregat l'engany, s'han quedat amb Walter. Exacte, sí, sí. Home, veiem també... Veiem els starters dels Drax amb Sergi Gonzalo com a quarterback, Curtis Cannon com a corredor juntament amb Ian Escoda, Joan Carles Bartra en funcions de receptor i corredor, Roger Martí, Daniel Menzel, David Benmayor, Joan Delgado i Felipe Archilla com a línies ofensius, Ferran Ginàs com a receptor, Guillermo Ramírez, el canario, Willy, com a altre receptor dels Badalona Drax, primera ofensiva de la temporada d'aquesta Lliga Nacional, pilota la mà per Javier Fernández. Javier Fernández que va realitzar una final inolvidable amb aquell touchdown que empatava el partit, després la següent intercepció, en un partit que recordem va acabar amb aquell fake de field goal, sí, memorable. Sí, sí, la veritat és que una final increïble, increïble. Bueno, guanya 3 yardetes Javi Fernández.
Estem en segona oportunitat, 7 yardes per avançar des de la yarda 37 del camp de Badalona Dracs. Sergi Gonzalo li dona la pilota a la mà per Ian Escoda, un dels nous jugadors dels Badalona Dracs. Bona jugada d'Ian, bon bloqueig de Curtis Cannon sobre el número 50 de Pioners. I excel·lent aquesta jugada d'Ian Escoda, jugador procedent dels Barcelona Búfals. Uns Búfals que han perdut 3 dels seus jugadors aquesta temporada que han vingut aquí. Els Badalona Dracs, com són el propi Ian Escoda, com són Marc Pinya i també Javi García Maño. Primer i 10 per Dracs, ja al camp de Pioners. Curtis Cannon, que aconsegueix unes yardes de guany importants després de ser aturat. I de moment que hi ha un passe, tot joc de carrera, tant un equip com l'altre. Tot el que hem vist és carrera, si és veritat. Segona oportunitat, 4 yardes. Sergi Gonzalo amb shotgun. Esperarà l'esnap retirat cap enrere. Veurem la pilota a la mà per Joan Carles Bartra, el dorsal 22 dels Dracs, que aconsegueix primer d'un. Se'n va per la banda, se'n va del defensor. Veurem. Finalment és aturat pel número 11, Christian Marín, després d'aconseguir un guany d'unes 15 a 17 yardes. Sí, pràcticament s'ha plantat ja a la yarda 20 del camp de Pioners. I en 3 curses, la veritat és que estem veient el que havíem vist amb Pioners. Sí. L'únic que Pioners no ha pogut concretar quan ja ha arribat a la yarda 30 rival. Veurem ara Dracs, es troba ja a la yarda 20, la red zone, yarda 19 del camp de Pioners. Pilota novament a la mà, ara per Javi Fernández. Bon bloqueig de Ferran Ginàs, troba forat Javi Fernández. Veurem fins on arriba, lleva fins a la yarda 4 del camp de Pioners. Gran jugada de Javi Fernández. I el que estic veient és que estan avançant amb força tranquil·litat. Sí. Només tenen que seguir els bloquejos. Exacte, i sobretot per fora. Estan aconseguint córrer molt per fora, en lloc de per dins de la línia. I estan treballant tota la línia, està treballant molt bé, sobretot els bloquejos exteriors. Veurem ara aquesta jugada, 4 yardes per arribar a la zona d'anotació. Veiem el mocador sobre el terreny de joc. Deu haver sigut un offside, una falsa sortida per part de l'atac. Així és. Recordem que les faltes s'indiquen a través d'aquests mocadors grocs que llencen els àrbitres. Sí, falses sortides. En la jugada segueix, el mocador només indica que hi ha una falta en la jugada i es veu després de qui ha sigut, si d'atac, si de defensa, qui pot beneficiar, qui no, i si l'equip que surt beneficiat l'accepta o prefereix declinar-la. En aquesta ocasió l'ha acceptat, són 5 yardes enrere i els Dracs, que estan en primer i gol des de la yarda 10 de Pioners. Sergi Gonzalo amb Joan Marc, amb Joan Carles Bartra, finalment decideix córrer pel centre. Ha aconseguit unes 3 yardes. Sí, molt poquet. Sí, ha relliscat el moment d'intentar fer el canvi de direcció. Sí, també intentava anar per al centre. És més complicat. És molt difícil. Més estan així en goal line o a prop de la goal line. Es tanquen molt més les defenses. Sempre és més fàcil entrar una mica per l'exterior, passa que és complicat perquè el camp també s'estreny i llavors és més difícil també. Veiem ara la cursa és de Ian Escoda, novament pel centre de defensa, molt ben aturat per Christian Marín, el número 11 de Pioners, el linebacker, aturant aquest intent de cursa d'Ian Escoda, ha aconseguit unes 2 yardes més, i es situen novament a la yarda 5, d'on havien començat aquest últim drive, bueno, aquesta última sèrie de 4 jugades. Havien aconseguit el primer down, la falta, s'ha tirat enrere, la falsa sortida, està tercer i 5. Ara sí, Joan Carles Bartra troba tot a l'exterior sol. Veurem si aconsegueix tallar, i talla, aconseguint el primer touchdown del partit. Joan Carles Bartra, JC Bartra, dorsal 22, va pujar els primers 6 punts en aquest partit amb aquesta cursa de 5 yardes. El conjunt dels Badalona Dracs. Quan sona la música se sent molt. Bueno, després de veure el primer touchdown d'aquest partit a càrrec dels Badalona Dracs, anàvem a dir que passàvem a l'extra point, però no, la jugada de 2 punts als Badalona Dracs.
Busquen la cursa. Novament Joan Carles Bartra fa una finta cap a dins. Veurem si entra. Sí, entra. Sembla ser que ha entrat amb... Sembla ser que la pilota sí que havia entrat. Però també fa l'efecte de que l'àrbitre no dona down by contact. Es veu que ha tocat primer el genoll a terra abans que amb la pilota, amb el braç, passés la línia imaginària de goal line. La qual cosa es manté el 6-0 al marcador. I els Racs han avançat amb molta, molta comoditat en aquest primer, sí, en aquest primer drive ofensiu. Al final han tingut algun problema més per córrer pel centre. De fet, després... on s'han trobat més incòmodes ha sigut en aquesta última sèrie. Han fet dos curses pel centre, han guanyat de totes maneres dues, tres yardes en cada una d'elles, que tampoc està malament. Han perdut yardes amb la penalització, però és el que dius, bastant fàcil. S'ha vist moure les cadenes, també s'havia vist pioners, fins a aquell quart i dos que no els ha sortit bé i que l'engany no, no se l'havia menjat la defensa de Dracs. I bueno, de moment la diferència és aquesta. Dracs ha pogut parar la defensa, l'atac de pioners amb aquell quart down difícil. Pioners s'ha vist més superat, sobretot per les curses, perquè de fet encara no hem vist cap passe. No, que passe. Va. Tots els dos equips apostaven clarament pel joc de carrera. També una miqueta és començar a assentar-te una miqueta, saps? No cometre errades en aquests primers moments del partit, no? Veiem el retorn de João Fonseca, dorsal 49, arribant fins a la llarga 24. I sent aturat per Ian Escoda i Sergi López. Dorsals 12 i 92 dels Badalona Dracs. I uns pioners que començaran la seva segona ofensiva a la llarga 24 del seu propi camp. Vinga, Xavi! Veurem aquesta segona sèrie si continua pioners una miqueta amb el guió del seu primer drive, no? Una miqueta apostant pel joc de carrera. Sí. Sí, perquè de fet els dos equips han començat bastant bé en quant a la seva ofensiva. Els àrbitres que aturen el partit retrasen una mica aquest inici. Veiem que un dels àrbitres està cordant les sabates. I ara sí, tot llest perquè comença aquesta segona ofensiva dels pioners de l'Hospitalet. Uns pioners que de fet juguen el seu primer partit de la temporada. Passada, ara sí veiem passada cap a Víctor Martín, una passada curta de Chris Bryan, el jugador canadenc, el quarterback dels pioners. Passada d'unes 3 yardes cap a Víctor Martín, que estava molt ben cobert per la secundària dels Badalona Dracs. Comentaven que uns pioners que han jugat el seu primer partit, o estan jugant el seu primer partit de l'any. Recordem que aquest any no hi ha hagut Copa d'Espanya prèvia a la Lliga Nacional. Sí, hi ha hagut Copa Catalana, on els Dracs han aconseguit el títol per 5è any consecutiu i on els pioners no hi van prendre part d'aquesta competició. De qual cosa, els pioners debuten aquesta temporada. Segona oportunitat, 7 yardes, novament pilota a la mà per Víctor Martín, que busca la passe. Una passada cap al dorsal 17, Cristian Blanco. Ha estat una jugada d'engany. La pilota a la mà per cap a Víctor Martín, i Víctor Martín que ha tret una passada imitant una mica a Edelman. Parlant aquí dels Patriots una miqueta. Ha tret una passada cap a Cristian Blanco, però tot i sorprenen una mica la defensa, perquè sí que l'ha sorprès. No ha aconseguit el primer down, ha aconseguit un passe d'unes 6 yardes. I ara tercera oportunitat novament, important aquesta tercera oportunitat i dues yardes per pioners. Veiem el blitz, veurem si solten els mocadors. La passada de Chris Bryan, a punt de ser interceptada, molt bona jugada, molt bona. Ha tirat aquí, veiem dos faltes. Artur Valient ha marcat dos faltes. Veiem una aquí la línia de scrimmage, que suposem que serà una falsa sortida de la defensa. Sí. Un encroachment, no sabem si hi ha hagut contacte o no. I després veiem allà una gorra que ha llançat, perquè l'àrbitre un cop ha llançat un mocador ja no té un altre per tirar. Llavors, per indicar una falta, ara ha tirat el mocador i suposem que també és falta en contra dels Dracs. Possiblement una interferència a la passada. Esperem que se'ns senti bé, no sabem si la música ambiental se'ns menja una mica la veu. Aquí indiquen els àrbitres la passada, la interferència en la passada de Badalona Dracs.
Exacte, han declinat els pioners la falsa sortida de la defensa perquè els afavoria molt més l'altra falta. Bueno, amb aquesta falta els pioners aconsegueixen aquest primer down, se situen ja en el camp dels Badalona de l'Arax a la llarga 36-37. Sí, salven una situació complicada perquè estaven en tercer down una altra vegada i se l'estaven tornant a jugar. Sí, s'havia vist la primera falta, ja venia sí. Provocada una mica per aquest temps de blitz que veiem. S'han avançat una mica. Veiem ara la jugada del quarterback pel centre de la defensa i ben aturat per Kevin Dooley, el dorsal número 9, el jugador americà amb passaport irlandès i el gran líder d'aquesta defensa dels Badalona Dracs. Serà segona oportunitat i unes dues llardes. Molt difícil avançar pel centre, eh? Molt complicat. Uh-huh. Però estem veient que serà un jugador que buscarà molt córrer a ell. Eh? Vull dir que... Sí, Pioners ens tenia acostumats a tenir quarterbacks molt mòbils, que decidien també córrer bastant. L'any passat no ens vam trobar amb aquesta situació i potser és el que va fer notar, no?, el pobre joc de Pioners de l'any passat. I ara Chris Bryan que rep el sac, ja un fumble. Jugada, si més no, curiosa. Perquè tot just en el moment en què veiem que saltava la pilota, hi havia el xiulet per part dels àrbitres, que havien aturat ja la jugada perquè es veia que era impossible de seguir avançant, ja estaven tots allò a la pila allà. Sí, hem vist un que s'havien muntat en plan de folre i manilles, sí, no? Exacte. Sí. Eren els castellers. Bueno, estava tothom intentant picar la pilota a veure si sortia, no? Perquè els àrbitres havien xiulat ja. Què et sembla la nova ubicació del Camp de Dracs? De moment aquest horari també matinal o de migdia afavoreix com un dia com avui. Sí, home, millor, et dic una cosa, jo me'n recordo molt del fred que feia Montigal a les tardes. Eh? Estaven totes les portes obertes, sí, exacte. Cap a muntanya i cap a mar. Aquí estem més recollits. Aquí està bastant obert, però bueno, tenim l'autopista al costat. També tens unes graderies, no em sembla malament el camp. No, i avui s'està, la veritat, ens toca aquí el solet, ens falten només les olivetes, exacte, no? I la cerveseta. No? Veiem, temps mort, primer temps mort del partit, demanat pel nou head coach dels Pioners, nou en quant a càrrec, però tot un històric en el futbol americà i més a Pioners com és Ramon Figueroa. Aquí ens tornem a veure, com podeu veure el sol ens toca de cara. I millor no podem estar, bueno, tu estàs amb la bufanda, crec que ja et sobra, no? Ja em sobra, no? Ja. La segona vegada que ens vegin és per nostres... No, és per no refredar-me gaire, eh? Exacte. Doncs aquí continuem. Aprofitant aquest primer temps mort. 6-0 el marcador, primer quart de partit. I de moment s'està veient un bon partit. Sí, la veritat és que sí. El veiem els Pioners intentant una miqueta establir el seu joc, els està costant potser una mica més que Dracs, però de moment doncs els dos equips... Una mica tanteig encara, jo crec. El primer drive de Drac està molt... Molta jugada de passe, sí. Molta jugada de carrera, cap de passe... Tothom està intentant una miqueta establir el seu joc i col·locar-se. També aquests primers partits es nota molt que els equips encara estan una mica per fer, no? I tant. I el que comentàvem, Drac encara ha tingut els dos partits de Copa Catalana on s'ha pogut veure més. In situ, no? Més en partit. Com està l'equip? Pioners, sí, sabem que havia fet un parell de scrimmage amb Imperials, però bueno, tot i que els scrimmage són de molt bona ajuda i no estan molt habituats aquí els equips a fer-ne, recordem que un scrimmage és un partit amistós, però a l'scrimmage en si no hi ha marcador ni res, es fan diferents situacions de camp. Ens centrem ara en el partit, tercera oportunitat, 12 yardes. Chris Bryan que busca la passada i gran sac de Curtis Cannon, que ha vingut des de la posició de cornerback, crec, ha entrat com una exhalació. Jo crec que és que ni l'ha vist ni se l'esperava el quarterback. No se l'esperava, no? De fet, jo crec que ha tingut que anotar perquè li ha anat just a les cames. Important aquest sac de Curtis Cannon, dorsal 25, que provoca ara aquest quart down i unes 22 yardes. Perdona, el volum de la música podràs baixar un pelet? Vale, veiem el primer punt del partit a càrrec de Pioners, serà el propi quarterback
Veurem si aconsegueix xutar o fa un engany. Finalment xuta, veurem si surt fora de límits, si la deixa passar Joan Carles Bartra. I realment excel·lent el pan, perquè l'ha deixat a la llarda. Estava esperant excel·lent. Joan Carles Bartra, sí, sí, excel·lent, a veure excel·lent. Si la pilota anava a la zona, a sí, la end zone. Exacte, sí, sí. Fet... Perquè fos un touchback i s'ha quedat allà al raconet. Sí, sí. Tampoc ha sortit fora de banda. I clar... Hi ha hagut un moment que em pensava que potser faria una jugada d'engany i buscaria un passe, una carrera al quarterback. Sí, sí, semblava que s'anava per l'exterior, però bueno, suposo que... Ara després ha deixat un pan perfecte, d'aquells sí. que quan s'ha de signar, fer un pan sí, així? Sí. Vull dir que l'ha deixat a la llarda. Perquè Pioners, aquí veiem la repetició, veiem com se'n va cap a la dreta, semblava ser que el que passa que tenia un quart i 20 llardes, era molt llarg. Molt llarg, sí, sí. I aquí veiem l'excel·lent, el bot favoreix molt a Pioners, Joan Carles que no la vol agafar i es queda allà la pilota. Sí, sí, es queda i ara important aquest primer down 10 yardes des de la seva pròpia yarda 2 els Badalona Dracs que trauran la pilota és Sergi Gonzalo el propi quarterback que intenta sortir amb una cursa interior una miqueta per treure's pressió i sortir una mica d'aquella zona perquè és una mica complicat estar allà a la teva pròpia endzone. Anem a comentar que sembla que Pioners busqui quarterbacks Panthers perquè Pioners sempre el xutador és el seu quarterback que a més curiosament fan uns pants molt bons. Sí, jo sí. Recordo John White, també era un excel·lent Panther. Em sembla que l'any passat també Tristan Grenon també era el que xutava. En aquesta ocasió és Chris Bryan, el dorsal número 12. Nova jugada, nova cursa de Sergi Gonzalo. Bon placatge de Karan Lalwani, el dorsal 77 de Pioners, juntament amb Rafa Unamuno. I de moment amb aquestes dues curses ha aconseguit doncs... Doncs s'ha aconseguit unes 8 llardes. Sí, sí, un tercer molt, i dos. Molt bones, perquè l'únic ara és molt important aquest tercer i dos. Sí, per poder sortir d'aquesta posició. Curtis Cannon, al snap directe, Curtis Cannon. Veurem si aconsegueix amb l'esforç. Ara ja està placat, però sí, ha aconseguit el primer down. Així ho marca l'àrbitre de la banda contrària, el Line Judge. És molt important aquest primer down perquè si no et quedaves en una posició molt complicada per xutar. Han intentat aprofitar l'snap directe a Curtis Cannon que fa que tingui que córrer menys yardes que si, no, que si li va l'snap directe a Sergi que està a unes 7 yardes del quarterback, no? Tindria que haver fet unes 10 yardes en total. Les 7 que necessitava. Sí, sí. D'aquesta manera Curtis ha fet unes 4 yardetes aconseguint aquest primer down, primer i 10 a la yarda 13. Ara sí, Sergi Gonzalo, que busca la primera passada i passada completa cap al gran històric Ferran Llinàs. Tot un clàssic de la Lliga, que no hi ha manera que es retiri. Sempre cada any li preguntem i cada any torna. Una temporada més, com a mínim una recepció, exacte. Ja són 20 i pocs. Però són molts anys ja completant com a mínim una recepció sí. aquest històric del futbol americà, català i nacional, Ferran Llinàs. És curiós que té retirat el número 8 i ha de jugar amb el número 1. Exacte. Sergi Gonzalo, primer i 10, yarda 25, pilota a la mà per Javi Fernández. I ara sí que no ha pogut caigut en el parany de defensa de Pioners. Veiem ara, veurem la repetició de la passada completada per Ferran Llinàs. Veiem la passada de Sergi Gonzalo i aquí Ferran. Aprofitant, sempre s'ha dit que Ferran és molt bon jugador per fer primers downs. Exacte, sí, sí. En tercera exacte. I compromesa, sí, com sí. era aquesta ocasió. És un jugador molt segur en les passades curtes. I veiem una altra nova passada. Sergi Gonzalo cap a Ian Escoda, a l'exterior, busca, surt finalment fora de límits. Amb la pressió d'Octavi Andrade, el número 50 de Pioners. I Ian Escoda que ha aconseguit 5 yardetes. I ara estem en tercera oportunitat i 5 yardes quan arribem a la finalització del primer quart del partit del gran derbi català aquí a Badalona Sud entre Badalona Dracs i Pioners amb el resultat de Badalona Dracs 6, Pioners de l'Hospitalet 0. Ja comença el segon quart d'aquest partit
amb important aquest tercer i cinc per part dels Badalona Dracs. Passada completada pel dorsal 99. Willy Ramírez, el canario, aconseguint el primer down. Amb aquesta passada, Sergi Gonzalo. I Guillermo Ramírez, jugador de 24 anys, 23 anys. I jugador rookie dels Badalona Dracs, aconseguint aquest important primer down. Arriben fins a la llarga 37. I quatre noves oportunitats. Ara sí que no ha pogut desfer-se d'aquest placatge, d'aquest sac del dorsal 35, Richard Guevara. Excel·lent aquesta jugada del jugador de Pioners, que ha fet perdre el quarterback doncs pràcticament 10 yardes. Sí, ara el drive se li ha complicat molt, la veritat és que una jugada molt llarga. Bueno, encara té la sort que estan en segon. Estan segon encara. Poden fer, aquí veiem, excel·lent la jugada de Richard Guevara amb aquest sac sobre Sergi Gonzalo. Busca la passada exterior. Passada oberta cap a Joan Carles Bartra, passada incompleta i ara sí que és complicat aquest tercer dan. Sí, perquè estàs amb tercera i 20, ja tens, has de buscar segurament una jugada passada. De fet, és que es troben en la mateixa situació que es trobava Pioners en l'anterior drive, s'ha trobat amb un quart down. Exacte, sí, sí. I 20 també, la mateixa situació de camp. A més, com hem canviat ara de quart, encara es veu més clar. La sort és que és tercer, té encara dues oportunitats. Veiem força pressió per part de la defensa de Pioners. Busca la passada Sergi Gonzalo, veurem si troba desmarcat a Joan Carles Bartra i completa el primer down, excel·lent la recepció, arribant fins a allà la rim. Excel·lent el passe i excel·lent la recepció. Exacte. Perquè ho hem vist, sí, perfecte. Sí. A més li ha anat perfecte, el timing de tots dos ha estat perfecte. Exacte, excel·lent la passada de Sergi Gonzalo, excel·lent la recepció de Joan Carles Bartra, sortint d'aquesta situació difícil, arribant ja fins a la llarda 21 del camp de Pioners. Veiem la repetició de la jugada, recordem que era un tercer i 18 yardes més o menys. Veiem l'engany, doble engany de Sergi Gonzalo, i aquí que deixa anar el seu braç, la pilota va perfecta i les mans de Joan Carles Bartra acomodant aquesta pilota i arribant fins a la llarda 21. A més a més, el quarterback que s'ha vingut a esperar un moment, hi havia pressió al seu voltant, però no ha tingut, hem no ha tingut com, por. Com Ferran Llinàs feia un post cap a dins, arrossegava el safety i feia que Joan Carles es quedés sol a l'exterior. L'ha penjat molt bé Brady. I primer i 10. Veiem la motion de Javi Fernández, novament buscant la passada, se'n va! Gran moviment de Sergi Gonzalo. Semblava que anava a ser placat pel dorsal 77, Karan Lalwani. Suposo que el mateix Karan també s'ho pensava. I amb un moviment com per protegir-se, sí, sí, aconseguir escabullir-se. Jo crec que ha intentat evitar el cop. Aquesta xira. I després s'ha trobat que no, s'ha trobat que no tenia ningú davant. Exacte, sí, sí. Curiosa aquesta jugada i pràcticament primer down amb aquesta cursa de 9 yardes del propi quarterback dels Badalona Dracs. Yarda 12, fumble, recupera, gràcies a Déu, el mateix quarterback, Sergi Gonzalo. Veiem la jugada abans, aquí se'n va i s'ha trobat tot sol. Sí, sí, s'ha pensat, jo crec que s'ha pensat que anava a rebre sí, el placatge. Sí, però m'estranya el moviment de Karan del dorsal 77, perquè no veig que Sergi hagi fet una passa endavant. No, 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 ha sigut una cosa molt estranya, que de cop i volta s'ha trobat que ja no hi era, i diu, bueno, doncs mira, sí, tiro endavant. Bueno, després d'aquest fumble ara, la situació és de tercer down, 4 yardes per avançar des de la yarda 14. Sergi Gonzalo amb la pilota a les mans, passada curta cap a Sergi, cap a Javi Fernández, aconsegueix el primer down. Ha aconseguit unes 8 yardes, arribant fins a la yarda 7. Veurem ara la repetició del fumble, ha sigut en l'snap. Ah, no, sembla que li ha tocat. Sí. Sembla que ha tocat en el corredor, no? Potser sí, sí, no veiem sí, molt per reflexe del sol. A veure si ho podem veure ara una mica més. Sembla ser que sí, que li toca a Javi Fernández a l'snap, que anava dirigit cap a Sergi Gonzalo, menys mal que li ha quedat ben a prop i l'ha pogut recuperar. Primer gol, yarda 7.
La pilota novament cap a Javi Fernández, que buscarà l'interior, veurem si arriba i veurem si donen tots a on o no. S'ha quedat a poques polzades, podríem dir, que està a pam i mig de la end zone. Menys d'una llarda per aconseguir el segon touchdown d'aquest partit, corresponent a la primera jornada de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva màxima categoria, la Sèrie A. Una Sèrie A on la majoria de vosaltres ja tots sabeu participen 6 equips, com són Osos Ribes de Madrid, Voltors de Mallorca, els dos equips valencians i els dos equips que estan jugant avui. Segona oportunitat, una llarda, pilota mà per Curtis Cannon, molt bon tall per l'interior de la defensa de Pioners, i Curtis Cannon, que anota un nou touchdown per l'equip local, els Badalona Dracs, que es situen 12-0 el marcador amb aquest derbi català de la LNFA 2015. I la jugada clau d'aquest drive és aquella passada de Sergi Gonzalo, La passada de Sergi Gonzalo cap a Joan Carles Bartra ha desencallat aquest drive i ara doncs, s'ha traduït al final amb aquesta anotació. Veiem aquí la repetició, se'n va cap a l'exterior i aquí excel·lent, el tall cap a l'interior, ha trobat una autopista pràcticament i veiem que no hi ha, clar, recordem que no juga Jordi Brunyani, que les clavava totes d'extra point, tampoc el seu germà Chessy, i gràcies a la juga de dos punts, la passada a punt de completar-la Ferran Llinàs. Ja es manté el 12-0, favorable a l'equip local. Recordem que els dos germans Brunyani no juguen aquesta temporada, Chessy perquè encara està recuperant-se de la lesió que va patir a finals de la temporada passada, i Jordi, més que, bueno, els dos jugadors han signat contracte per tornar a Lübeck Cougars, a l'equip de la segona divisió alemanya. Veiem aquí la repetició d'aquest extra, d'aquest try, jugada extra, passada una mica llarga per Ferran Llinàs. Comentàvem això, els dos germans Brunyani jugaran. Tenim aquí també les Glam Cheers, les cheerleaders dels Badalona Dracs. Això, els dos germans Brunyani no juguen aquesta temporada amb els Dracs. Els dos ja han signat contracte amb els Lübeck Cougars. Chessy encara s'està recuperant, encara li queda un parell de mesos, però bueno, com la Lliga Alemanya comença d'aquí 3-4 mesos, tenen temps de sobres. Jordi no volia arriscar-se tampoc a patir alguna lesió lògic. No el permetés anar per segon any consecutiu, bueno, per segon any consecutiu, no, per segona vegada a la segona divisió alemana. I aquí tot preparat ja per el kick-off. El xut d'Ivan Marcos, Ivan Carmona cap a Víctor Martín, agafa la seva llarga 10, arriba ja fins a la 30 seguint els bloquejos, finalment és aturat pel dorsal 30 de Badalona Dracs, Javier García, i per Javier Fernández, dorsal 42, aturat a la llarga 26 del seu propi camp. Recordem el marcador, Badalona Dracs 12, Pioners de l'Hospitalet 0, en aquest segon quart que ha començat fa uns 4 minuts aproximadament. Sí, el tema del temps seguim igual, que no tenim, no hi ha manera que tinguem rellotges en els camps de... No, de fet és que és complicat. És molt complicat, sí, portar sí. Portar el rellotge i per provocar potser errors per la gent, doncs millor no utilitzar-lo. Primer down per... Ara sí que llença el braç i ara sí que troba Víctor Vega. Molt bona la recepció del jugador de Pioners. Se li ha escapat per poc a Òscar Pérez, el divi dels Badalona Dracs. I a més, després de rebre la pilota in extremis, amb els dits, amb la punta dels dits, Víctor Vega ha aconseguit també un guany d'unes 20 llardes extres després de la recepció i situar ja amb aquesta jugada a la llarda 10 del camp de Badalona Dracs, excel·lent. I hem vist un parell de passades de molta qualitat, eh? Tant aquesta de l'abans que hem vist el Sergi Gonzalo, dos grans passades llargues que... La veritat és que sí. De moment el partit molt entretingut i molta varietat. Aquí també veiem la repetició, s'ha anat per velocitat. Víctor Vega d'Òscar Pérez, veiem aquí que li agafa sí. aquesta llardeta i l'agafa molt bé. Després se'n va també del safety Albert Pasqual i ha d'arribar des de l'altra banda. Veiem un fumble.
també recuperat pel quarterback de Pioners. Es repeteixen una mica les situacions de cada equip, sí, no? Sí, exacte, sí, sí. Oi, això a Pioners li dona una mica d'aire, eh? Després d'haver encaixat aquest segon touchdown, li dona una mica d'aire, doncs, de poder sí. refer-se i tenir un drive una mica més còmode. I a més, de cara a la moral de Pioners, anotar abans de la mitja part i marxar-se'n amb tan sols un touchdown de diferència, doncs seria molt important. Veiem ara la passada curta cap a Víctor Martín, el placatge de Carlo. Fumble, hi ha hagut un fumble, recuperat per Badalona Dracs i hi haurà safety. No, hi haurà touchback, l'ha recuperat Badalona Dracs i hi ha touchback. Així ho indiquen els àrbitres. Doncs no li podien sortir pitjor les coses a l'atac de Pioners, perquè quan tot semblava que Víctor Martín aconseguiria un touchdown, jo crec que en l'intent mateix d'intentar allargar la pilota per introduir-lo dintre del pla imaginari de la línia de goal line, quan l'intent d'introduir la pilota se li deu haver escapat, sí, la sí, pilota sí. és viva en aquell moment, si l'hagués agafat un de Pioners hagués sigut touchdown, l'ha agafat un de Dracs. No ens hem fixat ben bé el número ni el jugador que havia recuperat aquesta pilota, però el cas és que Dracs recupera la possessió. Aquí veiem la repetició, Víctor Martín se'n va a punt d'aconseguir, veiem, sembla ser que sí, que ha sigut així, i el número 43 dels Badalona Dracs, Jordi Martí, un jugador rookie, està disputant el seu tercer partit amb els Badalona Dracs. Doncs els Dracs que recuperen la possessió a la llarda 20 del seu propi camp, excel·lent jugada defensiva i un cop força dur en la moral dels Pioners de l'Hospitalet. Sí, perquè estaven ja a punt de notar, la veritat és que era posar-se una altra vegada doncs, dintre el partit i acostar-se només a una anotació i és un cop dur, la veritat. Primer i 10. Per Badalona Dracs, veurem, perquè hi ha una falta que de la defensa ha sortit abans de temps, o ha entrat abans que sortís a l'esnap algun defensa. Veurem el que indica Rafa Miras. La jugada, efectivament, és un fora de joc de la defensa, la jugada l'ha declinat Dracs, perquè el que comentàvem abans, l'equip que surt beneficiat de la jugada pot decidir si l'accepta o la declina, en aquest cas la declina perquè guanyava més amb la jugada que ha pogut fer que no pas amb la penalització que li assenyalaven. I novament primer down per Sergi Gonzalo, decideix córrer per l'exterior, surt fora de límits arribant pràcticament a la divisòria del camp, llarda 44 encara del seu propi camp. Em fixo aquí que Jordi Creixell, el nou cap de premsa de la Federació Espanyola, està, a part de tuitejant, perquè té doble feina, està anotant unes coses en un paper que només entén ell. Exacte. És la meva lletra de metge. Jo suposo que està fet perquè ningú li copi les exacte. Notes. Això és d'escriure ràpid, que acabo fent una lletra que a vegades no m'entenc ni jo mateix. Sí, sí, m'ho crec. Segon, ui, quin cop s'acaba d'emportar Curtis Cannon, gran jugada de Joan Carles Barta que busca novament l'exterior, sortirà fora de límits amb la pressió de Rafa, 1-1 el dorsal número 5, bona jugada novament de Joan Carles Barta, un Joan Carles Barta que tot s'ha de dir, fa dos anys va patir una greu lesió de genoll, es va destrossar el genoll en un partit contra Black Demons, es va recuperar per començar la temporada passada en plenes condicions. En el partit precisament contra Pioners de semifinals de la Lliga Nacional, a Jeff Souther, el linebacker, un bitxarraco que tenien l'any passat Pioners com a linebacker, li va destrossar l'espatlla amb un placatge i es va recuperar temps per la final europea que va disputar els Badalona Dracs en menys d'un mes. Portava un parell de plaques i uns quants cargols a l'espatlla i va jugar a la final europea, recordem, contra Kiel Baltic Hurricanes, a final de la European Football League, on els Dracs van caure pel resultat de 40-0 i que va tancar l'exitosa temporada passada, on els Dracs van aconseguir la Copa Catalana, la Lliga Nacional i el subcampionat europeu. I de moment molt actiu, avui Joan Carles Bartra en totes les accions, la veritat és que ha participat moltíssim al joc.
partidàs a la final de la Copa Catalana que li va valdre l'MVP. Bona recepció ara d'Ian Escola, amb aquesta placatge també de Junior Ferreras, el dorsal número 10, el defensive back dels Pioners de l'Hospitalet. Un Ian Escola que ha aconseguit un important primer down. I així com comentaven que hagués sigut molt important per Pioners marxar al descans amb un 12-6 com a mínim, imagina lo important que pot ser per Dracs anar-se'n amb un 18-0. Clar, sí, sí. Ara sí que pot ser... Has passat d'estar pràcticament a encaixar un 12-1 a poder-te'n anar al descans amb una tranquil·litat absoluta. Uh-huh. Sergi Gonzalo, veurem si Sala treu la pilota. Donen la passada endavant. Si hagués sigut la passada enrere, sí que hagués valgut que votés i la pogués recuperar sí, sí. Curtis Cannon, però els àrbitres consideren que la passada ha sigut endavant, també hauria sigut bona si l'hagués agafat Curtis, però com ha tocat primer el terra, doncs és passada incompleta i passem a... Potser hauria d'haver passat un palet abans. Sí, jo crec que ha volgut aprofitar massa. Ha volgut esperar massa allò... Perquè des d'un primer moment s'ha vist que Curtis estava molt sol. Estava molt sol, vull dir, hauria fet un pitch a la dreta. Directe. Sí, sí. Doncs ha buscat tant l'optativa... S'ha acabat buscant, veiem ara tres jugadors que surten cap a la dreta, va passar l'escapa a Curtis Cannon, veurem si aconsegueix primer down, sembla ser que sí! Aconsegueix primer down i quatre yardes més amb aquesta estirada cap endavant del jugador americà, el jugador que ens va donar el títol amb aquella històrica, inoblidable jugada. Un jugador molt segur final. També, un jugador molt segur també. Molt segur. L'any passat el vam veure arribar i clar, veus que tampoc és molt alt. A mi em recorda el gran, tu el coneixes també, Alejandro Marino. Sí, sí, sí. Una mica sí, Marino sí. Més moranet, una mica més moranet. Bueno, més, una mica més gran, però és baixet és també. És baixet, sí, sí, sí. Molt, el centre de gravetat molt baix, això ajuda molt als canvis, pot córrer, pot rebre. Sergi Gonzalo que busca la passada, troba, no, massa forta. Pèl alta aquesta passada cap a Ferran Llinas. I el que sí que podem veure aquí és que Nate Prowlks, jo sí m'havia fixat en el calentament, havia tingut un problema, potser una estrabada a l'esquena, i ha decidit doncs, no forçar. Veiem que està sense sí, equipació. Les proteccions, sí, sí. Veiem també com estan en el partit, doncs, pensa que va arribar fa dos dies. Això sí. És el que passa sempre aquí. Sí, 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 arriba la mateixa setmana que té que jugar, exacte, porta dos sí, entrenos sí. Perquè també vols que entrenem a l'equip i és una mica precipitat encara amb el jet lag i tot el canvi. Veiem aquesta jugada d'engany cap a Joan Carles Bartra i aconseguirà el touchdown fent una miqueta el seu típic style, el seu baix touchdown de Joan Carles Bartra amb aquesta cursa de 3 yardes. Segon touchdown per Bartra, per JC Bartra en aquest partit, novament de cursa, un jugador de més que ha passat de ser un molt bon receptor a ser un molt bon o a ser un excel·lent jugador. Sí, un jugador no, més complet, exacte. S'ha sí, sí. Transformat en... Aquí veiem la jugada, aquí ha fet una miqueta d'estira i arronsa. Ha fet com una paradinha. Una paradinha, exacte. Ha despistat una mica més el número 58. Christian Clerencia. I ara sí que sembla que buscaran el xut. I ara sí, és veritat. Marcos Carmona també té bon xut. Potser no l'han pogut practicar i aquí el tens. Extra point. Espero que no hagi anat a sobre del meu cotxe perquè està aparcat per el, aquella el meu, zona. El meu també, el meu també. Espero que no, eh? No havia caigut amb aquesta. Això d'estar que en aquest camp no havia caigut. I l'extra point que puja el marcador per Marcos Carmona. Situant el 19-0. Quan intentarem esbrinar el temps que resta per la mitja part. I seguim aquí aprofitant aquest solet, aquest sol que surt aquí al camp de Badalona Sud. Saludem també a tota la gent que està seguint la retransmissió pel canal de Drax TV, pel canal temàtic del YouTube. Un partit amb molt bon ambient també a les grades. Recordem que aquí en aquest camp hi ha grades als... tres de les quatre sí, sí. De les quatre bandes que té aquest camp, en els dos laterals i amb un dels gols. Un camp també més ficat a dintre de la ciutat, no? Amb sí. La parada de metro al costat, amb molt bona combinació amb quants autobusos. Sí. Sí, sí. Molt fàcil perquè arribi la gent. Sí, la veritat és que sí. A més és un lloc que... afectar, efectivament, coses que sí, tens home, acostumades. Perquè, no? Tenia perquè portaves molts anys a Montigalà, també estaves acostumat a un terreny de joc, a un tipus de... Però bueno, la veritat és que aquest camp jo penso que està molt bé. La gespa està millor.
que la que hi havia, exacte. No que la que hi ha ara, que l'han canviat, que aquest canviat any. Exacte, sí, sí, però la que hi havia l'any passat estava molt, molt malament, molt feien aquells tolls. No? I a més era molt ondulada, ja sí, estava com molt ondulada. Sí, sí, sí. Bueno, kick-off, patada de Carmona, retorn de Víctor Martín pel centre de la defensa, aturat. Marian Escoda, amb l'ajuda de Jordi Martí. El dorsal 92 no era Sergi López. Bon partit els que estan disputant. Tant el dorsal 92 Sergi López com Jordi Martí, dos dels jugadors nous. A més, no és que vinguin d'algun altre equip, com passa amb el cas de Mancha, Pinya, que per cert, Pinya està tocat de l'abductor, no disputarà aquest partit. Però comentàvem, gran partit de Martí i de López. Bueno, no m'equivoco, López sí que estava l'any passat. Jordi Martí és el que és nou d'aquest any. Passada amb algú de pressió de Chris Bryan, el quarterback de Pioners. Passada molt curta cap a Víctor Martín. M'estranya potser que no estigui provant més passades llargues Pioners, perquè de fet sí, la que ha provat més o menys l'he sortit bastant. Sí, sí. Curtes, ara no hi ha sortit, però abans que també havia sortit el guany és de 2-3 yardes, perquè sí, tampoc ara, és que hi hagi ara necessiten enganys. Alguna jugada d'aquestes que aixequi l'ànim, no? Una miqueta, una sí, jugada... Ostres. Recordem que és un equip que ha patit molts canvis. Teo Polanco, el gran entrenador, més una dècada Pioners, ja no està aquest any. El substituït Ramon Figueroa, que també es guanya un bon entrenador, però es perd un excel·lent jugador. La punt ha estat d'interceptar l'italià Carlo Carminati. Comentàvem que sí que es guanya un entrenador bo amb Ramon Figueroa, però clar, Ramon era una peça important per Pioners, perquè podia actuar tant en atac com en defensa, en moltes situacions. Podia jugar de corredor, era el quarterback nacional, jugava de defensa diferent de linebacker, és el que volgués, ho feia força bé. Uns Pioners que també troben a faltar jugadors com Hugo Solo, com Francis Barranquero, com Juan Carlos Lagrange, i ara veiem aquesta passada amb molta, molta pressió. Sembla ser que s'ha fet una mica de mal, Chris Bryan li costa aixecar-se, però la veritat és que el cop d'Àlex Mancha, el 54 de Drax, en el moment de la passada, doncs està... Té molta pressió, ara la veritat és que jo crec que, la jugada aquella del fumble pràcticament a la línia d'anotació ha sigut un cop psicològic, eh? Ara se'ls veu a Pioners, no se'ls veu tanta consistència com els hem vist en els primers minuts. A més, ara surt l'equip de Pan, amb quarta oportunitat, 10 yardes. Ara pràcticament no han pogut ni avançar en aquest drive i se'ls veu una mica tocats anímicament, la veritat. Jo crec que tenen ganes de que arribi una miqueta a la mitja part i reordenar les idees una mica. La mitja part sense que encaixin més punts, perquè encara té temps de fer algun drive bo. Veiem el retorn de Joan Carles. Doncs mira, fixa-t'hi, Joan Carles Bartra aconseguint el toll d'en Sembada, tota la defensa de Pioners, i ha aconseguit un touchdown. Excel·lent el touchdown de Joan Carles Bartra. Amb un total d'unes 60 yardes en aquest retorn de punt, que situa el 25-0. I ara sí, que el partit comença a estar força sí, la veritat de cara és que sí, pels interessos dels Dracs. Aquí veiem la repetició. Aquí el PAN, veurem un bloqueig molt espectacular, però ha estat entre dos jugadors de Dracs que s'han trobat. Curtis Cannon ha anat pels aires, veurem aquí com li ve el vot favorable a Joan Carles Bartra. Veiem aquí com surt volant Curtis Cannon, busca l'exterior, fa un parell de talls. I aquí sí que troba ja l'autopista, ja. Autopista cap al touchdown. I el xut és de Carmona. Situa el 26-0. En aquest segon quart encara del partit inaugural de la Lliga Nacional de Futbol Americà amb la seva sèrie màxima divisió del futbol americà estatal. I Joan Carles Bartra, que de 3 touchdowns ja, en aquest. De 3 touchdowns en la seva primera part. Recordo que el darrer partit dels Dracs, la final catalana que es van imposar els Búfals, va fer 4 touchdowns. Va ser també el gran protagonista del partit. I va fer un d'intercepció, un de recepció, un de retorn, un de carrera. Va ser molt complet
Que està fent una primera part absolutament espectacular, perquè està participant molt en el joc i està aconseguint... Ha tingut la recepció aquella tan bona que han parlat de Sergi, la passada telegrafiada. Exacte, sí, sí. Aquell primer down, ara han estat 60 yardes de retorn. Més a l'extra point, novament de Marcos Carmona, que situen aquest 26-0. Un marcador potser molt més ampli del que esperàvem, la veritat. Sí, perquè s'ha vist en el joc també el 26-0 potser és una mica excessiu. Novament retorn de Víctor Martín, novament buscant els bloquejos, que no s'ha trobat. Espera massa potser els bloquejos perquè surtin per velocitat, sí. I això provoca que li entrin, quan potser el que has de fer aquí és ficar la directa. Exacte, sí, sí. I que t'aturin el més lluny possible. De totes maneres, ha aconseguit retornar la pilota fins a la yarda 24. No hem arribat encara al 2-minute warning tampoc d'aquest partit, d'aquest segon quart. Ferran, doncs es veu que sí que havíem fet el 2-minute warning, no ens havíem fixat, potser amb que ho havien indicat. Queda 1 minut 9 segons per arribar al descans, i això fa que el retorn de Joan Carles Barton encara hagués sigut més important, perquè queda molt poc temps i ara Pioners sí que necessita una anotació. Perquè a més la segona part començarà atacant els Dracs, ja que han començat xutant el kick-off inicial d'aquest partit, amb la qual cosa la segona part, a l'inici del tercer quart, començaran retornant. I el temps està corrent, estem ja per sota del minut. Van quedar uns 45 segons. Pioners tampoc veig que faci molt per intentar aturar el rellotge. Jo crec que prefereixen marxar amb un 26-0 que no... Sí. Perdent ara la pilota. Jo crec que ja estan pensant una mica, parem, anem al descans i... Pilota pel Walter Jublaui, que havia començat força bé el partit amb dos grans curses, ara aturat per la defensa, excel·lent. Novament, el treball del número 13, Jorge Camarena. Ara sí que aturen el temps. No sabem qui ha demanat timeout. Timeout demanat per Xus Fernández, el coordinador defensiu dels Badalona Grats. Veiem la reunió dels jugadors. Jo crec que la primera part, això, excepte sorpresa, acabarà així ja, eh? Sí, de fet, jo crec que han aturat ara el timeout per donar indicacions a la defensa, quan jo crec que si hagués deixat passar el temps, exacte, ja s'arribava a la mitja part. Exacte, sí, jo crec que sí. Es troben en tercera oportunitat, 12 llargues. Aquest temps per arribar al descans. Està notant que els Dracs estan, ho comentàvem al principi del partit, que els Dracs estan més fets com a equip. Jo crec que Pioners encara estan en fase d'adaptació, nou entrenador, jugadors nous. Sí. Es nota una miqueta. El Dracs ja té un bloc fet de l'any passat. Està més rodat. Està més rodat, ha jugat més partits, el que dèiem de la Copa Catalana. Això i s'està notant molt. Vull dir que Pioners jo crec que té jugadors per poder anar cap amunt, però necessita una mica més de rodatge. No? Efectivament, així és. I així reflexa el marcador, que estem veient un marcador clar a favor dels Badalona Dracs. 26-0 a la primera part. Hem vist també les victòries de la Sèrie A, han estat clares. De moment, no? Sí, no hi ha hagut els dos partits d'ahir, doncs també Ossos va guanyar 32-6, Fairbanks va guanyar 40-20, però anava guanyant 46. És a dir, es va deixar anar una mica, es va deixar anar una mica al final. Va donar joc a tots els seus jugadors en el darrer quart. Veiem aquesta jugada, tercera oportunitat. I fumble! Mira, fumble recuperat per Cristian Blanco, però el que comentàvem. I els Dracs que demanen timeout. Novament temps mort, i ara sí que volen aprofitar. Volen intentar una altra anotació, si pot ser. Ara veuen que amb aquest quart down recuperaran la possessió i encara tindran
30 segons, potser deu encara. Jo crec que estan veient molt tocat a Pioners i intenten no, volen liquidar el partit pràcticament, no? Ja, si fiques un altre totge... Sí, perquè Pioners, de fet, tampoc et pots refiar. No, és un no. Equip... Veiem aquí la repetició. Veiem, xoquen aquí, perden la pilota i menys mal que encara Cristian Blanco la pot recuperar, perquè si li arriba a recuperar la draga sí. Aquí, s'ha quedat a la llarga 15. Exacte, sí. Ara almenys Pioners pot allunyar la pilota al màxim possible. Veiem a Joan Carles Bartra i Curtis Cannon just a la divisòria del camp, preparats pel retorn. No va volar, no va volar! Sí, que si aconsegueixen retornar estarien en una bona situació de camp, també. El pan que surt en la direcció de Joan Carles Bartra, torna a recollir-la, se'n va del primer intent de placatge, aconsegueix arribar fins a la llarga 31 del camp dels Dracs i veurem el temps que resta. A veure si buscaran una última jugada o... Sembla ser que... s'ha acabat la primera part, veurem si ho indiquen. I així ho indica ara. Rafa Mires, la finalització de la primera part. Ja s'arriba amb aquest resultat. Inesperat per la diferència del marcador de 26-0 favorable a Badalona Dracs. Davant de Pioners de l'Hospitalet. Podeu veure que seguim aquí gaudint. Solet, avui posarem morenets. Una llotja especial aquí. No és la cabina de premsa que teníem a Montigalà, però ens hem portat un bon xiringuito. No estem malament, no estem malament. Aquí el programa serà quan faci fred, de veritat. Aprofitem per saludar aquí també a Peter Brugnani, un altre històric del nostre esport. I res més, 10 minutets, us deixem de descans. Us esperem aquí a la segona part d'aquest gran clàssic català de la primera jornada de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie. Vinga, fins ara.
Near formation. Battle. Ready? Now when I was a little boy. Take me! Ocho. Hey, here come! Down! Hut! Hey. Keeps alive, keeps alive. My man. I'm 21. You know, baby. We can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A M. Whoa, man. Thank you.
first time.
Bueno, doncs ja estem aquí preparats per viure aquesta segona part del partit que enfronta Dracs i Pioners a la Lliga Nacional. Kick-off per part de Pioners, Víctor Martín, rep Curtis Cannon a la seva jarda 1, pràcticament busca el retorn, se'n va del primer fase, ui, sembla ser que arriba fins al camp de Pioners, jarda 30. Havia hagut un feix mas per la manera d'en caure, no? Potser sí. L'han girat així, però també... I que si també t'agafen d'aquí del braç, també fa que giris sí. Sobre si mateix. Molt bon retorn de Curtis Cannon. En el inici d'aquest tercer quart, aquesta segona meitat, resultat Pioners de l'Hospitalet 0. Aquí estem situats. A més no fa fred que feia Montigalà, eh? No. I aquest horari està... El matí s'ha aixecat amb fred, però... Sí. Jugada d'ahir en Escoda, segona oportunitat, 8 yardes, busca el tall per l'interior, se'n va molt bé, busca ara l'exterior, finalment és aturat pel dorsal 22 de Pioners, Alexander Segura. Però Unión Escoda ha aconseguit aquest guany de 10 yardes, arriben fins al primer down i situen la pilota a la yarda 18. I Drax comença una mica com a la primera part, eh? Movent plan... cadenes, això és l'important. Sí. Aquí pots anar avançant. Estrenen aquestes mitxetes amb el color taronja i negre. Taronja que aquest any està molt present amb la indumentària dels... Va donar una Drax del seu... i dels seus uniformes de joc. Segona oportunitat, 6 yardes. Va buscar la passada, troba tot sol, la pum, una d'estat. Quan veiem que hi ha una pressió, un cop ha fet la passada. No m'he fixat, és a qui anava dirigida la passada. Sí, tampoc no m'he fixat. No sé si era dirigida al dorsal 6, Eric Ross. Veiem Sergio Gonzalo, que se'n va de la pressió, buscarà el... A veure... No? Ha caigut en molt bona... A més, després l'ha rematat Felipe, pensant que hi havia un fumble, recuperava la pressió... ...tirat sobre el mateix Sergi, quan estava estirat el terreny de joc. És segona oportunitat i gol. Aquí veiem la repetició. Ràpid! No és tan ràpid en aquesta ocasió. És segona oportunitat. Passem al directe, segon i gol, yarda 2. L'esnap directe cap a Curtis Cannon i el touchdown. Arriba el touchdown de Curtis Cannon. Amb aquesta cursa de 2 yardes, situat. I el fet potser... Veure ha estat que Drax tenia la conversió de tercer down, tenia un 4 de 4. Exacte, 100% amb les accions de tercer down i s'ha trobat amb tercer down i 20 yardes. Exacte, sí, sí. Ocasió, en canvi, i Pioners tenia un de 6. Sí, això marca diferències. La veritat és que Drax ha tingut un parell de drives que estava allà patint, amb tercer i 20, amb tercer i 10, amb situacions complicades, allà ho ha tret i allò s'ha convertit en aquell drive acabat amb anotació, i clar. I després recorda també quan amb el 12-0 demanem perdó perquè hem tingut uns petits problemes, s'ha tallat la retransmissió un parell de minuts en aquest inici de la segona part. No sé si s'ha pogut veure el primer drive de Pioners, un drive on han pogut moure bastant les cadenes amb curses del propi Sergi Gonzalo. Hi ha hagut una falta també per Rafin de Passer, que s'ha col·locat en primer gol a la yarda 5 de Pioners, i finalment el touchdown de Curtis Cannon, un touchdown que arriba després d'una cursa de 2 yardes i que amb l'extra point de Marcos Carmona
Doncs se situen el 33-0 en aquest tercer quart. Quan hem vist també aquesta bona jugada d'Òscar Pérez, el número 4 de Badalona Dracs, aplacant a Víctor Martín en aquest retorn de kick-off. Demanem novament disculpes per aquest tall en la retransmissió. A Dracs TV, el canal temàtic de futbol americà del Balni, que es retransmet per el canal de YouTube. Veiem la cursa de Walter Jublawi. Finalment, bona jugada defensiva de Jordi Martí. El 43 de Dracs, acompanyat per Kevin Dulli, aturant aquesta cursa de Walter Jublawi. I ja estàvem comentant les diferents estadístiques i també, sobretot, la jugada clau d'aquest partit. No dic que el resultat tampoc fos favorable als Dracs, sí. Però quan el Pioners estava a una llarga d'aconseguir el 12-6 a la finalització quasi del segon quart, ha vist com aquell fumble de Víctor Martín es convertia en un touchback per part de Dracs, com en la següent drive aconseguia el touchdown, i més tard també el retorn de Joan Carles Bartra per al nou touchdown, situa el 26-0 aquest, amb el que s'ha anat al descans. Sens dubte, un cop fort dels interessos de Pioners, i uns Dracs que situen ja el 33-0 després d'aquest touchdown de Curtis Cannon en aquesta cursa de dues llardes. I Pioners en tercera oportunitat, 8 llardes, veiem la passada molt alta per Diego García, punt! Tenia la possibilitat Tomás de la Fuente d'aconseguir interceptar-la. Finalment Diego García ha pogut tocar la pilota la suficient perquè no fos interceptada, i passem a quarta oportunitat. Novament sembla ser que efectuaran un pan per allunar el dorsal número 11, Cristian Marín, i arriba també el dorsal número 50, Octavio Andrade, i no ha pogut fer res. Era molt difícil. El primer canvi de direcció ho va aconseguir, però ja sí, li venien 3 o 4 jugadors. Ha sigut un pan molt alt, sí. Això ha fet que donés temps a tota l'equip. Que donés temps a que l'equip xutador arribés a pressionar el retorn, i així ha sigut. Hem pogut parlar una mica amb Nate Rhodes al descans, ens ha comentat que ha notat un pinçament a l'esquena en el calentament i que no vol arriscar perquè sap que això només ha fet que començar. Sergi Gonzalo, que no troba el camp jugador, i se surt fora de límits a la llarda 35 del camp de Badalona Dracs, aconseguint 3 llardes de guany. Sembla que el partit manté una mica la dinàmica de la primera part, és a dir que sobretot el segon quart, que ha sigut, jo crec, una mica el punt d'inflexió que hem comentat. Sí, veiem ja també que potser estan jugant una mica jugadors que no estan acostumats a disposar de molts minuts. 33-0 també ho permet. Segona oportunitat, 8 llardes, pilota no ha pogut rebre-la Ian Escoda. I tercer llarg, la tercera oportunitat, 8 llardes per Badalona Dracs, davant d'uns Pioners entrenats aquest any per Ramon Figueroa i l'ajuda de Willy Grande, un Willy que no s'ha pogut recuperar de la lesió oferta l'any passat en el primer partit, en la primera jornada davant d'Ossos Ribas, i que porta ja doncs un any en blanc, i això ha provocat que es dediqui més a les feines d'entrenador que de jugador. Tercera oportunitat, 8 llardes pels Dracs, passada curta cap a Curtis Cannon, talla cap a dintre, se'n va cap enfora, aconsegueix el primer down i ara sí deixa anar-se'n. Es veu, quan Curtis sí va corrents i arriba un moment en què sembla que faci com la inèrcia i deixa anar cap endavant per guanyar aquestes dues o tres llardes més. Veiem que surt del terreny de joc, demana el canvi Curtis, ha sortit una mica estabornit, però bueno, veiem també que està sent atès. Sembla ser que Júnior Ferreres, el dorsal número 10 de Pioners,
esperem que no sigui res. Potser ha sigut, ara veiem aquí la repetició, veiem com es deixa anar i efectivament el cop ha sigut, l'impacte ha estat bastant fort entre Curtis i Junior. Esperem que es recuperi el jove jugador dels Quimers de l'Hospitalet i que pugui continuar aquest partit. Un partit que estava en el seu tercer quart. Sí, fa la sensació que aquesta segona part baixarà una miqueta el ritme, també una miqueta... El resultat no, provoca. No ajuda gaire, no. Provoca el que normalment és un derbi, és un Blacks pioners, la rivalitat que hi ha, que sempre els partits són molt ajustats i normalment decideixen moltes coses, doncs al tractar-se d'una primera jornada en què està tot encara per decidir, sí. I amb aquest resultat de 26-0 a la mitja part i 33-0, després del primer drive d'aquesta segona part, doncs, el partit es torni més relaxat. Potser, evidentment, Pioners no es deixarà humillar. No, no està clar. I els Dracs, doncs, tampoc aniran amb la intensitat amb la que han sortit, o potser sí. Podran aprofitar aquest moment de debilitat del seu gran rival per marcar territori, no? Per mostrar-se com els grans favorits en aquesta Lliga Nacional de Futbol Americà 2015. Sergi Gonzalo que busca la passada cap a Joan Carles Bartra. Veiem que es pot anar d'Octavio Andrade i finalment ha aconseguit guanyar 6 yardes quan ha aconseguit marxar-se d'Octavio Andrade i també del dorsal 51. Noel Rivera finalment ha estat el qui ha aconseguit treure el fora de límit. Segona oportunitat. 3 yardes. Per Badalona Drac serà el camp de Pioners a la llarga 27. Javi Fernández que aconsegueix el primer down, semblava ser que no l'anava a aconseguir, que anava a ser placat abans d'arribar al primer down, però finalment ha pogut escapar-se del placatge i sortir, guanyar un parell de llargues més que li provoquen aquest primer sí, sí, down. I Drax que segueix movent les cadenes amb relativa molta comoditat. Sí. Que això, a més, mina la moral. Sí, sí, de... clar, perquè vas veient que cada vegada la trobant primer down. La defensa no està aconseguint imposar-se tampoc. Primer 10 a la llarga 22. Novament busca la passada i s'emporta un fort cop i veurem si no ha pogut completar. A punt ha estat també d'interceptar tant Víctor Martín com Joao Fonseca, el número 86 i 49 de Pioners. I Bredi que tenia molta pressió, els dos jugadors fins i tot han arribat a... Sí, ha aconseguit deixar anar la pilota però estava molt pressionat. Veiem com surt Joan Carles Bartra ocupant el lloc d'Ian Escoda. Veiem aquí la repetició. Molt pressionat i també molt ben cobert Javi Fernández. Ara la pilota és pel propi Javi Fernández. Molt bons bloquejos. Aprofitant els bloquejos de Felipe Archilla. La línia s'ha treballat molt bé. És el que estava pensant, que jugadors com Joan Delgado, Felipe Archilla, Daniel Menzel, el jugador húngar, David Benmayor, que també ha tornat millor de forma, i Roger Martí, un altre jugador que ha tornat després de 2 anys sense jugar als Dracs, un jugador que formava part dels Juniors d'Ors, que van guanyar la Lliga Nacional Juniors sense perdre cap partit l'any 2012. Doncs aquests 5 jugadors estan fent un grandíssim partit. I l'any passat també va ser una de les claus, jo crec, la línia ofensiva dels Dracs. Jugada ara d'Ian Escoda per l'exterior, finalment fora de límits, aconseguint, un cop aconseguit el primer down, sí, sí. Arribant fins a la llarga 11 i serà primer i 10. Sobretot estan aconseguint córrer molt. Sí, per l'exterior, corren moltíssim, el que volen. Sí, sí. Evidentment no són jugades de molt llardatge, però sí que aconsegueixen 6-7 llardes. Sí, permet sí. Això cada vegada, exacte, sí, sí, anar guanyant el primer down cada vegada. El
Dracs, com és costum, juguen amb no huddle, esperant la senyal del coach Òscar Calatayud. Pilota per Curtis Cannon, s'infica per l'interior de la defensa, finalment placat pel dorsal 50 i 54 de Pioners. Ara ha estat Octavio Andrade i el dorsal 54 amb Marc Muñoz. Dos línies defensius. Serà segona oportunitat, 6 yardes. L'ambient, el que comentàvem, l'ambient una mica ensupit, sí, aquesta segona part, no, ha, no se sent a l'afició ni d'un ni d'altre equip. La pilota per Sergi Gonzalo, que se l'entrega la mà a Javi Fernández, que entrarà dintre de la Enzo i touchdown. Arriba un nou touchdown per Badalona Dracs. Ha estat Javi Fernández amb aquesta cursa d'unes 6 yardes. La situen el 39-0 a l'espera del que succeeixi ara amb l'extra point de Marcos Carmona. El 40-0 en el cas de transformar aquest extra point, 40-0 en el tercer quart ja comença a ser una mica d'escàndol. Carmona que busca el xut i el xut a punt d'anar a l'avinguda Alfons 13. Veiem aquí la repetició, on se l'entrega la mà a Sergi Gonzalo cap a Javi Fernández i Javi, que sobretot amb el seu punt d'honor, no? Sí, l'últim esforç aquest d'aconseguir aquella llarga que falta. Veiem aquí a les Glamchills, animant una mica la grada. El partit s'ha arrencat. Els nostres esponsors Bits Informàtica, un dels esponsors que tenim aquesta temporada. I Guatam, 40-0 al tercer quart. Sí, un resultat que potser no esperàvem, eh? Tant de... Jo no esperava... Sí que sabíem, doncs, que Pioners està en una nova etapa, que està, doncs, en un moment de transformació, molts canvis, i sí que esperàvem que els quadrats eren una mica favorits en aquest partit, però clar, no esperàvem tampoc la diferència que estem veient. Sí, bueno, aquest cop ens toca a nosaltres gaudir-ho, quan a vegades ens ha tocat patir-ho, no? I està clar... Home, Pioners ha passat uns anys molt, Pioners, molt bons. Han passat 10 anys sencers a dalt de tot, és sí, molt sí. difícil per un equip estar 10 anys. Lògicament, un canvi de cicle comporta un any, dos anys. L'any passat ja vam demostrar que no estaven al nivell que havien mostrat anys anteriors. De fet, va ser el primer cop en molts anys que no van arribar a la final. Sí, i ara aquest any, doncs, un canvi d'entrenador, jugadors nous. També s'ha de dir que Pioners està treballant durant molts anys molt bé la cantera, que tenen el futur assegurat amb jugadors cadets i júniors d'ara, però clar, tenen aquest impàs des de... Et saludem aquí també el nostre gran amic de Badalona Televisió, que està aquí fent el seu reportatge habitual dels domingos del matí. Fem veure que treballa una mica. Sí. No té pila la càmera que porta, de fet no, és dels joguets, del Toys R Us. Però, bueno, ve a fer aquí a guanyar-se els calarons. Primer i 10 per Pioners de l'Hospitalet. Hi ha hagut un fumble, sembla ser que el recupera en els mateixos Pioners. Veurem què decreten els àrbitres. Sembla ser que... Hem recuperat Pioners. Pilota és per Pioners, clarament. Pioners que els estem veient molt tocats, a partir del final del segon quart que han encaixat aquest marcador. Aquí veiem la repetició, el fumble provocat per Pioners i recuperat per ells mateixos. Doncs sí, jo crec que al final del segon quart, a part que se'ls ha fet molt llarg, sí. Ui! Oh, si hagués vist aquí Maño la passada, l'hagués pogut emportar cap a Toysland, perquè... Sí, sí. Des d'aquí l'hem pogut veure tots perfectament. Ara hi ha un mocador per això, Hi ha un mocador? Sí. On està situat el mocador? Ara alçada del cor. Sí. Veurem si és un holding de l'atac. Aquí està Rafa Miras indicant la jugada. Doncs no. Primer down automàtic per Pioners després d'aquesta falta personal. Veiem la repetició. Ha estat un cop sobre el quarterback. Veiem? Aquí, després, un cop havia llançat
seguit amb el placatge Jordi Martí, dorsal 43, i el primer down automàtic per Pioners, jugant la pilota a la llarga 23. Una mica d'aire per Pioners. Busca la passada llarga Chris Bryant per Víctor Martín, a punt de completa, completa, efectivament completa, arribarà el primer touchdown de Pioners i touchdown amb aquesta passada de Chris Bryant sobre Víctor Martín, una passada d'unes 70 llardes. Semblava que hagués pogut fer una miqueta més el cornerback de Drax, hasta en aquesta ocasió Tomás de la Fuente no ha pogut controlar bé l'espai, jo crec, no? Perquè anava sobrat, jo crec que arribava, l'únic que no ha pogut és concretar un fic a la mà per reflectar. Aquí veiem la repetició i la veritat és que un cop l'ha pogut rebre Víctor Martín, ha trobat una autopista i és força ràpid per aconseguir els primers 6 punts. Estem veient jugades bastant espectaculars, la veritat. Hi ha hagut un mocador sobre el terreny de joc. Veurem què indica l'àrbitre. Hola, hola. Conducta antideportiva, jugador número 86, Illo Pioners. El touchdown es bueno y aplicaremos las principios de la declaración en el subsiguiente kickoff. Hi ha hagut una falta per conducta antideportiva del propi Víctor Martín, l'autor del touchdown. Sisplau. Deixeu el to, sisplau. L'extra punt que ha estat bloquejat i els grans que recuperen la pilota. I bona jugada defensiva impedint el xut addicional dels Pioners. I uns Pioners que almenys doncs, aconsegueixen el tuix de l'honor. No? Treure el 0 del marcador, la veritat que estava... Fa molt de mal aquest 0. Sí, exacte, sí. Anem a actualitzar resultats en els twitters. El 46 han indicat canvi de quart? No, m'ha semblat que deia algú l'àrbitre. Segueixen aquí amb la mateixa situació de camp, 46 en el tercer quart, després d'aquest touchdown de 70 llardes, excel·lent la passada de Chris Bryant cap a Víctor Martín, aprofitant la velocitat d'aquest jugador català. Doncs sí, efectivament, s'ha acabat el tercer quart. Amb el resultat de Badalona de l'Ax 40, Pioners a l'Hospitalet 6, després d'aquest toix amb Víctor Martín. Ha anat molt ràpid aquest tercer quart, no? Sí. La veritat és que ha anat molt ràpid, com bé dius. Estan veient poques faltes, està sent un partit de poques faltes, estem veient pocs mocadors. Això també ajuda, sí, perquè el temps passi bastant. També estem veient moltes jugades de cursa. Sí. Pocs passes, i la veritat és que els passes que veiem els completen, amb la qual cosa també el rellotge segueix. Segueix corrent. Doncs jo porto tot el partit dient Chris Bryant i jo crec que és Bryant Chris. Sí? El cuore de Pioners. Potser és un nom compost. Sí. No, tenim aquí el roster, ara m'he fixat. Bryant Chris, que curiosament és americà també amb passaport, és canadenc amb passaport irlandès, igual que Kevin Dooley, que és americà amb passaport irlandès, el linebacker dels Badalona Drags. Àlex Mancha retornant o agafant aquest xut, ha estat a punt d'agafar-lo en primera instància i poder retornar algú. És la jugada, perquè un cop tocada la pilota és viva i aquí podries perdre... Sí, bueno, la pilota en kickoff és viva de totes les maneres, sí, perquè sí que l'havia rebotat i estava força a prop del jugador de Pioners. Ha fet bé després en assegurar la pilota tirant-se a sobre. La veritat és que la jugada en aquest drive de Pioners
La clau ha estat en la falta de sobre el corba, el C3 d'una complicada situació, o sigui, ha donat un primer down a la llarga de 20 i des del 3 una passada de Brian Chris sobre Víctor Martín. Veiem ara la passada, és cap a Ian Escoda de Sergi Gonzalo, totalment sol enmig de la defensa, decideix anar per la dreta del seu atac i sortir-se fora de límits al voltant de la llarga 14. Excel·lent, sí, perquè a més Ian, un cop ha agafat la pilota, estava totalment sol. Sí. A més estan funcionant també els bloquejos un cop després de la recepció, és a dir que l'equip, tot l'equip està funcionant com un rellotge en aquest aspecte, perquè després de la recepció ha funcionat els bloquejos. Ha funcionat els bloquejos i això li ha fet guanyar 10 yardes més. Exacte. Hem situat ja al camp de Pioners amb aquesta jugada. La jugada que arranca amb aquesta cursa de Curtis Cannon que arribarà fins al touchdown. Touchdown entra dintre la zona d'anotació. Veiem un mocador sobre el terreny de joc, però crec sincerament que... crec que el touchdown serà donat com a bo perquè ha estat el mocador en el moment de començar la jugada. Però qual cosa indica que ha estat així. Fora de joc de la defensa. Perquè han deixat continuar la jugada, la penalització es declina, ja el touchdown que puja el marcador en aquest quart i darrer quart del derbi català de la Lliga Nacional de Futbol Americà, Curtis Cannon, que ha estat a més una cursa de 15 yardes aproximadament, situat al 46-6, ja l'extra point de Carmona, ara fa pujar el 47-6. 41 punts de diferència en aquest partit. Quan veiem el tres davant de Curtis, se'n va cap a l'esquerra, segueix donant els bloquejos, finalment decideix tallar cap al centre. Falla aquí el placatge Joao Fonseca, el dorsal 49 de Pioners, i troba allà una autèntica autopista fins a la zona d'anotació. Està clar que Curtis Cannon i Joan Carles Bartra són els jugadors, els jugadors del partit. Està mirant, Curtis ha fet 3 touchdowns. Joan Carles. El mateix que Joan Carles. Exacte, sí. També ha notat Javi Fernández. Els 3 corredors que podríem dir de l'equip. 3 touchdowns. Curtis i Joan Carles i un touchdown Javi Fernández. I de fet, doncs, el retorn de Pan de Joan Carles, crec que tots han estat de carrera, han estat cap de passe. Era bo saber com estava el joc de terrestre dels Dracs després de la baixa important de César Brunyan i de Chessy, perquè Chessy també era un jugador que va començar com a gran receptor i va acabar com a excel·lent corredor. I aquest forat, podríem dir, d'aquesta vacant que deixa Chessy està ben coberta tant amb Curtis, amb JT, com amb Javi Fernández. Finalment retorna ara de Diego García, el dorsal 85. Finalment aturat per Javier García Maño, dorsal 30 dels Badalona Madrats i d'Òscar Pérez, el dorsal 4. I en el retorn estem veient una mica que potser esperen massa els bloquejos, no? Els jugadors de Pioners. Sí, sí, sí. No, en lloc d'una mica d'anar cap a barraca, no? Una mica buscar ja la velocitat, no? Estan esperant molt. Jo recordo que estan donant temps a la defensa de Dracs, a l'equip de cobertura, doncs, a tapar-los. Exacte. Sí, és veritat que has de seguir els bloquejos, però has d'anar a màxima velocitat, perquè tot el temps que estàs perdent i hi hagi bloquejos, també l'estàs perdent en quant a guany de gallardatge. Aleshores, suposadament, ja l'equip ja sap si és dreta, si és esquerra, si és centre, clar, ja sap algú, has d'intentar anar el màxim ràpid possible cap a la zona que el temps assignava i que t'hi hagi una mica de bloquejos, però... Ver massa temps buscant els bloquejos, t'arriben per totes les bandes i és impossible ja retornar. Ha començat l'ofensiva de Pioners en aquest quart i darrer parcial del partit. En aquesta jugada s'endarrereixen un parell de llardes. Segona oportunitat, 11 llardes. Que indicaran la falta de Jordi Soler, un altre no, el punt estava de perdre la pilota, doncs se l'han pres, però ja havien assenyalat. Ara li tiren el mocador
errada de la que ràpidament s'ha donat compte el dorsal 92, Sergi López. Conducta acció esportiva li aplicaran els àrbitres perquè ha llançat la pilota. Toc d'atenció, no? Els entrenadors. Bueno, és normal. El nom de Sergi. Veiem aquí la jugada. Aquí semblava que havia de perdre la pilota. I han intentat agafar. I aquí el que passa és que els àrbitres ja havien pitat final de jugada. Dicen, cuando la jugada ha finalizado, retraso de juego 92 del equipo defensivo, aplicaremos siguientemente las dos penalizaciones que darán 10 yardas. Segundo down. Doncs... s'apliquen les dues penalitzacions, hi ha hagut un fora de joc de la defensa abans de la jugada, aquest blitz que estava intentant provocar Jordi Soler, i després doncs diuen que és pèrdua de temps, perquè el que ha fet és llançar la pilota. Exacte, de manera... sí, són aquests regals innecessaris que ara els entrenadors l'estaven... bueno, almenys no són faltes de primer down automàtic, però... bueno, sí que ha fet guanyar 10 yardes, quan estaven en una gran situació per la defensa. Que en aquest partit no té una transcendència important, però que jo crec que és bo que els entrenadors tenen l'equip cuidado, perquè amb això doncs, passa en un partit que va molt frec a frec, doncs aquestes faltes a vegades marquen la diferència. Ara no ha donat un primer down perquè estaven endarrerits, però si no hagués donat un primer down exacte, automàtic... sí, sí. El que estàs donant aire al teu rival. Sí, donar-li aire perquè han sortit de la seva zona a parir. Veurem ara aquest tercer down i curt. El hàndicap dels pioners avui està sent els tercers downs. Sí, que no estan convertint. Veurem aquest tercer i llarga i mitja, potser. A part de Brian Chris, pilota per Walter Jurbau. I veurem si arriba, no? Grandíssima jugada de Javi García. I sembla ser que sí, que donaran el primer down. És quart down. Així ho indica... almenys l'àrbitre d'aquesta banda nostra està donant quart down, Artur Valient, sembla ser que José Manuel Torrecillas està donant primer, no, efectivament, és quart down, serà quart i menys d'una llarda, anem on situen finalment el down marker. Sobre l'equip de Pan, sobre l'equip de Pan, això sembla, sí, efectivament, canvien la 10, 9 jugadors dels 11, surt un equip, surt pràcticament la defensa. Sí, sí. En l'equip de Pan, veiem també com els Dracs es reubiquen amb Curtis Cannon. Ara només posen a un jugador. Suposo que buscaran pressionar bastant el xut de Brian Chris. L'important és no saltar per donar un primer down automàtic i el xut que surt molt curt. El retorn és de Carmona, que l'agafa pràcticament a la línia de scrimmage o per darrere encara, sí, sí. Inclús. Ha estat un pan negatiu, sí, sí. De 4 yardes i els Dracs tenen la possessió. Sí, sí, a punt de... 25. Els ha deixat una posició fantàstica per tornar a notar. La llarga 25 del camp de Pioners. És el primer pan que li veiem fallar doncs, el quarterback de Pioners. Sí, no sé si podem veure la repetició, perquè crec que no ha estat provocat per res, no? Aquesta errada, veiem aquí. No, si és cert que venia molta pressió de Dracs, sí. Potser el que ha intentat és evitar que fos bloquejat, exacte, sí. Però això el que ha provocat és que sortís molt, exacte, sí, sí, molt bombejat, molt bombejat i no li ha sortit bé. I guanyés poc llardatge. És primer i 10 per Badalona Dracs, a la llarda 26. Ha cursat allà en Escoda. Aturat ara sí per Octavio Andrade, el dorsal 50 de Pioners. Els Dracs es situen ja dins de la yarda 20. S'anomena la red zone, la zona calenta, la zona vermella. Sí, sí. L'atac perquè ja està ben a prop a la zona d'anotació. Sí, tot el partit, tot el partit que Dracs està movent les cadenes amb molta relativa comoditat. Ha tingut algun moment en el primer quart que li ha costat una miqueta, però no... Estaria bé saber coses d'aquestes que sempre es volen saber, però mai se sap què hagués passat si Pioners hagués marcat aquell touchdown. Ah. Hagués situat el 12-6. Estaria bé saber-ho, però bueno, aquestes coses mai es sabran si és cert que s'haguessin situat
12-6 i s'haguessin aguantat el primer marcador fins a... Potser el partit s'ha igualat una miqueta, no ho sabem, no ho sabem. Però bueno, el que està clar és que Drax s'ha mostrat molt superior, amb defensa ha controlat bastant, exceptuant un parell de jugades en les que la passada Víctor Martín ha estat una... podríem considerar una errada del defensive back dels Drax, perquè tampoc anava tan ajustada, sinó que es podia haver deflectat perfectament. Però comentàvem, Drax ha controlat bastant el partit, el seu atac ha mogut molt bé les cadenes, s'ha mostrat molt complet. Aquí veiem novament Ian Escola aconseguint el temps de l'únic, fixa't! Potser l'únic que faltava per anotar en aquest partit i que també estava efectuant un gran partit era Ian Escola, que aconsegueix, a més, anotar el primer touchdown de passe. Sí, sí. De Badalona Gras amb aquesta passada de 15 llardes que situa el 53-6 i ara sí que passar la barrera al 50 davant el teu gran rival. Sí, sí, la veritat és que no esperàvem aquesta... Una mica exagerat. Sí, sí, aquesta pallissa. Veiem aquí la repetició, molta tranquil·litat, ha trobat aquí tot sol novament en el centre de la defensa. Estem veient moltes passades en el forat que deixen els linebackers. Exacte, sí, sí. Moltes vegades intermitges. El sortir amb els tres corredors a rebre, el que provoca és que els linebackers també surtin a cobrir la passada. I això deixa un forat enorme dintre de la defensa de Pioners, que l'estan aprofitant els Dracs. Van aconseguir un nou touchdown, primer d'ahir a l'escola. Resultat després de l'extra point de Marcos Carmona. Badalona Drac 54, Pioners de l'Hospitalet 6, en el quart i darrer quart d'aquest partit inaugural de la Lliga Nacional de Futbol Americà, la seva sèrie A, la seva màxima competició, màxima divisió nacional, i que ha començat amb aquest interessant derbi català, un derbi que ens tenia acostumat últimament i des de gairebé 20 anys a ser partits força tancats, amb alguna altra excepció, i aquestes excepcions doncs avui l'hem pogut veure amb aquest gran partit de l'equip local dels Badalona Dracs. Aquesta contundent victòria sobre l'equip de l'Hospitalet del Llobregat. Veiem ara el retorn de Diego García. Novament sense gaires bloquejos i arribant amb facilitat Òscar Pérez i Javier García. Veiem per això un mocador sobre el terreny de joc i sembla ser per on està situat que serà un fora de joc de l'equip xutador, perquè el mocador està sobre la llarga 30. Esperarem aquí la indicació dels àrbitres. Efectivament, fora de joc de l'equip xutador, algun dels jugadors que buscava el placatge ha traspassat la divisòria de la llarga 30 abans que s'efectués el xut. Són 5 llardes de penalització i s'aplica des del punt on Pioners ha acabat el seu retorn. Serà una primera jornada de la Lliga amb partits molt clars a favor dels teòrics favorits. La veritat és que estem veient marcadors molt contundents. Doncs sembla ser que no, que de fet Pioners podia escollir si volia la pilota on la tenia o volien que repetissin el xut, i així ho ha fet veure Víctor Martín rectificant la decisió de l'àrbitre i fent que Badalona Drac repeteixi el xut, aquest kick-off després, posterior al touchdown d'Ian Escola, i es repetirà el xut. Comentaves, Jordi, resultats. Sí, quan a la Sèrie A, no sabem la Sèrie B, la Sèrie B ahir es va disputar un partit. Sí, va guanyar, exacte, va guanyar Rookies 7-21. L'equip català de Barberà, Rookies. Exacte, i ara estava mirant a veure si veiem els resultats, però de moment no me'ls han passat. Sí, sí. No, ja no. Perquè s'estan jugant 3 partits aquest matí. Acabem de perdre un paper. Acabem de perdre un roster. Però és igual, no importa, no importa. I ens alçarem tots de memòria. Veiem el retorn ara de Joao Fonseca, el dorsal 49. I en queden 6 minuts encara
una mica més de 6 minuts perquè acabi aquest partit. La veritat és que mira que el tercer quart s'ha sigut curt, però la segona part s'està fent llarga. Sí, home, jo crec que... llarga perquè... Sí, la veritat és que amb el partit tan trencat i tanta diferència de marcador, la veritat és que jo crec que els jugadors estan una mica allà. I fins i tot el públic també ha baixat una mica l'ambient, sí. Està tothom una mica allà. Exacte. També s'ha de dir que Drax juga aquesta primera jornada avui. Sí que em portava, sí. El paper que havia volat donar el roster eren les meves anotacions. No havia ni donat compte que m'havia desaparegut. El que comentava és que Drax i Pioners debuten aquesta jornada. La setmana que ve tindran descans. I d'aquí dues setmanes els Drax disputaran la seva segona prova de foc. Perquè veiem ara el sac d'Àlex Mancha sobre Brian Chris. Excel·lent també el primer partit en Lliga Nacional Sèrie A d'aquest linebacker procedent del Sargentona Box. Comentàvem que, veient el calendari a principi de temporada, Drax deia primer partit gran derbi contra Pioners, segon partit repetició de la final sí. contra Fairbats i a València. Aquest serà un partit interessant també de... El que anàvem a comentar, ha solventat amb comoditat aquest primer partit davant Pioners, però la gran prova de foc és la setmana que ve. La setmana que ve no, d'aquí dues setmanes, partit que es disputarà el dissabte 31 a les 5 de la tarda a València. València Fairbats, Badalona Drax. I passada completa de Pioners, novament Víctor Martín, el receptor més segur de l'equip de Pioners, juntament amb Víctor Vega, que també ha aconseguit aquesta gran recepció. Sí. La primera... La veritat és que Pioners només ha aconseguit avançar amb jugades així de passades llargues, perquè amb el tema carrera doncs no, la defensa de Drax s'ha imposat clarament. Sí. Aquí no veiem, jo pensava que sí que estaria jugant és a David Trias, que era tairent de Pioners. Sembla ser que no juga aquesta temporada, o almenys no està ficat en el roster per aquest partit. Com a tairent podem veure el dorsal 87, Daniel Blanco. Nova passada cap a Víctor Vega. I finalment és placat, però s'havia anat de primer defensa. Ha estat molt complicat d'aturar aquest receptor, un cop ha agafat la pilota, hem tingut que arribar fins a 3-4 jugadors de la defensa del Badalona Drax. I uns Pioners que situen ja el camp de l'equip rival. Veiem, primera oportunitat, 10 yardes a la yarda 28 del camp dels Badalona Drax. Vam buscar la passada, es troba tot sol, no ha vist la pilota, però s'havia quedat totalment sol. Estava sol. El dorsal 17, Cristian Blanco. De fet, jo no sé si el sol l'ha enlluernat o què ha passat, potser, perquè no l'ha vist, és que no. Jo crec estava que absolutament que, sol. És que tardava molt a mirar, no sé, potser la repetició, ara ens fixarem, ens estem veient aquí a Cristian Blanco, el dorsal 17, a veure si feia alguna indicació, perquè l'havia molestat el sol o alguna cosa, però... Cert és que estava una vegada que veiem la repetició, no estava ni mirant el que és la pilota, estava com esperant la passada. Sí. Possiblement sí que l'ha molestat el sol. S'andava sol, eh? S'andava sol i entrava fins a la endzone. Ara sembla ser que busquen més passades. Finalment, decideix córrer Chris Bryant. Ja es troba el placatge d'Albert Pasqual, juntament amb Kevin Dooley, i ha aconseguit un guany important, les 25 yardes, arribant fins al primer gol, a la yarda 5, aproximadament. Sí, sí. Els Pioners que no van deixar l'oportunitat d'anotar un altre touchdown. Molta pressió sobre el quarterback. Aquí veiem la repetició de la jugada anterior. El quarterback ha vist un forat entre la defensa, decidit córrer per ell mateix. Sent perseguit per Kevin Dooley. Finalment Albert Pasqual, ja el jugador nord-americà. La veritat és que no es veu un mal fitxatge, el quarterback aquest de Pioners. S'està veient bones jugades, la veritat. Estaven una mica descontents l'any passat amb el fitxatge de Tristan Grenon, un altre jugador canadenc, i potser eren una mica reticents a tornar a confiar en un jugador canadenc.
però no es veu del tot malament aquest quarterback, que és a més bastant mòbil i no li costa agafar decisions, no li costa gens prendre la decisió de córrer en moments en els que ho necessiten. Ara ha rebut un sac per part de Carmona i arriba el primer timeout d'aquesta segona part demanat per Ramon Figueroa. Possiblement el que volen és aprofitar que es troben a 10 yards de la zona d'anotació per intentar fer pujar 6 punts més al seu marcador. Havíem vist també una jugada, molt bona jugada defensiva de Daniel Mertzel, la línia húngar de l'atac dels Búfals, dels Tracks, amb funcions defensives. Però bueno, valoracions ja, aprofitant que estem arribant a la finalització del partit. Valoracions del partit. Ja estem fent la veritat és que Drax et deixa la sensació de que està potser fins i tot més fort, que està més fort que l'any passat. La veritat és que jo m'esperava que Drax, que el parlàvem abans, no? Per la situació dels dos clubs i tal, que era bastant favorit pel partit d'avui, jugant a casa, amb el bloc ja fet, amb fitxatges nous que han arribat. La veritat és que es veia un equip molt fet i que en principi sortia com a favorit. No m'esperava potser la diferència en el marcador que estem veient, però vaja, es confirma una miqueta que l'equip està en molt bona línia i que una altra vegada aquest any aspirarà a guanyar el títol de Lliga. I Pioners jo crec que falta molta feina. Es veu que estan renovant l'equip, nou entrenador, nous jugadors. Hi ha alguns detalls, doncs, que dèiem, el quarterback no pinta malament, però la falta molta feina encara. No, té bons jugadors, potser si fa ja una mica és el joc de cursa, no? Perquè tenen a Walter Giblau, que no és un mal corredor, però encara li falta una mica. Sí. Si és un cert que és un jugador que destacava moltíssim en categoria cadella, en categoria júnior, però clar, el passa senyor, doncs sempre és força complicat, no? I més doncs davant d'una defensa experimentada com es troba amb Drats, no? Avui potser sí que pot tenir més minuts amb altres defenses més fluixes. I bueno, Pioners busca la passada, passada a la cantonada per Víctor Martín i efectivament gran passada i gran touchdown de Víctor Martín, agafant aquesta passada davant de Carlo Carminati, el jugador italià, i Víctor Martín aconsegueix situar el 54-12, segon touchdown del jugador, del receptor de Pioners, que situa el 54-12. Aquí tenim la repetició, la posa a la cantonadeta Brian Chris i allà que l'agafa Víctor Martín, agafant la pilota alhora que posava també els dos peus dins del terreny de joc. Buscant la conversió de dos punts i Víctor Martín novament aprofitant una, podríem dir que una despistada de la defensa de Drast, que no s'esperava potser aquesta jugada extra. Doncs Víctor Martín que situa al 54-14. Maquilla una miqueta el resultat, però bueno, de totes maneres és un resultat força contundent. Sí, sí, sí. 54-12, tractant-se, com hem dit, del gran derbi. Sí, exacte, hi ha dos equips que sempre aspiren a estar entre els més grans. Els dos equips que porten, entre tots dos, 12 de les 20 edicions de la Lliga Nacional. Exacte, sí, sí. Es diu fàcilment, però 6 títols té Pioners, 6 té Dracs, a part del primer títol nacional que es va disputar l'any 88. Només Firebirds ha pogut trencar aquesta hegemonia en els últims anys, vull dir que... Firebirds compta amb 3 lligues nacionals, aconseguides també aprofitant un canvi generacional de Dracs i l'inici de l'era gloriosa de Pioners, van ser quan van aprofitar aquell impàs, i els Firebirds doncs, que busquen també ser el tercer discòrdia, no? Ossos també va arribar a una final fa tres temporades, va arribar a la final Ossos, va fer una molt bona temporada, va perdre la final amb Pioners, però bueno, a les finals tenen protagonisme de Pioners, de Dracs i de Firebirds en els darrers 15 anys. Sí, sí. Queden menys de 3 minuts per arribar al descans. Aquí els nostres companys de Rècords Audiovisuals ja fent el vermut, nosaltres olorant-lo. I Ferran Llinàs, realitzant un grandíssim retorn. Assegurat. Ha dit que no ho peguin. Assegurant la seva integritat física, és el que ha volgut assegurar. Però bueno,
un té una edat i s'ha de cuidar. Exacte. Per això no, potser està ha fet ben fet. Jugant, evidentment. Amb el partit tal com està, és que jo crec que Drax intentarà fer un primer down i després ja deixar passar el temps. Perquè 2.52 perquè arribem a la finalització. Sí, la lògica és que ara faci un joc de carrera i una mica de... Tres carreretes per fer primer down i ja haurà passat el 2-minute warning, arribarem cap al minut i mig, amb la qual ja es pot fer el jugador de terra, la formació de la victòria. Veiem cursa de Javi Fernández, ara important aprofitar i assegurar la possessió, que no passin coses com ara semblava, clar, que perdin la pilota i es puguin aprofitar, tot i que ja porta 20 minuts decidit. Sí, la veritat és que la segona part ha sigut més ensupidota, eh? Més ja... A la notada, Drax també en el primer drive de la segona part i tot, allà s'ha acabat el partit ja. Sí, havia estat clau ja el fumble aquell que comentàvem de Víctor Martín a la llarga 1 o dintre de la end zone, però clar, anotar també en el primer drive de la segona part també ha acabat de decidir molt les coses. Novament, cursa de Javi Fernández, se'n va al placatge d'Octavio Andrade, finalment li arriben fins a 6 jugadors de Pioners, el que indica potser la intensitat d'aquests últims minuts de Pioners, on potser... Ah, estan intentant una mica no rebre una altra anotació i una mica sí, maquillar una mica el resultat, no? Indiquen ara el warning, queden 2 minuts per la finalització d'aquest partit. Tercer down i 7 yardes. Els Drax que intentaran aconseguir el primer down que els permeti ja matar aquest partit. Veiem la jugada de Rivers de Joan Carles Bartra. Aconseguirà el primer down perquè té un bloqueig de Felipe Archilla. Veurem si surt fora del mig per matar el temps. I sí, surt fora dels límits per aturar el temps. És la segona jugada de Rivers que veiem avui. I a més a més que els ha sortit molt bé a Drax. La veritat és que surt bé la Rivers, però és que a més Joan Carles Bartra, si veu que davant seu té a Felipe Archilla per bloquejar, ja té la confiança que pot anar avançant. És el que parlàvem de la línia, no? Que la línia està sortint, després del primer contacte està sortint a bloquejar després. Puja de nivell, arriba fins al segon nivell, segueix corrent, veiem aquí, la Rivers surt, i aquí veiem Joan Carles, Felipe davant, el primer jugador que li ve, ja hi ha bloqueig. Això són 10 yardes més o 6 yardes més. Clar, ara arriba el següent, però és que a més veiem que tenia també 2 jugadors més bloquejant-li davant el bo de JC Bartra. Quan el joc està sent aturat perquè està sent atès un dels jugadors defensius de Pioners amb mostres de rampes ja en els darrers minuts. La veritat, per això ha sigut un partit bastant net, que no hi ha hagut problemes de lesions i... molt poques faltes, la veritat és que hem vist un molt bon partit, eh? Hem vist una petita convulsió de Junior Ferreres amb aquella jugada amb Curtis Cannon, que han picat els joves de cap. Exacte, sí, l'única així una mica... I això, però això no deixa de ser una puxada de bessons de cama de Joao Fonseca. Lesions sense importància. Hem pogut també veure Nate Prowls, el jugador americà dels Drax, que potser podríem dir que ha estat la lesió més sonada d'aquest partit, que no és ni lesió, una petita punxada lumbar, però bueno, ens hem quedat amb les ganes de veure Nate, que si a sobre del bon partit de Drax li sumes que no hem pogut veure a Nate. I ara sí, genoll a terra, de part dels Badalona Drax, formació de la victòria. Suposo que queda el suficientment temps com per tenir-ho que fer 2 vegades. Però el que està clar és que el partit acabarà amb aquest resultat de Badalona Drax 54, Pioners de l'Hospitalet 14 en la primera jornada. El primer partit d'aquesta Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie. L'hem viscut aquí en l'estrena dels Drax en el camp de Badalona Sud, aquí al barri de Sant Roc, de la ciutat badalonina. I ara sí, el refri principal, Rafa Mires, indica la finalització del partit. Un fort aplaudiment. Aquesta victòria contundent dels Drax en el seu primer partit en el Gran Derby. Comença la defensa del títol nacional, comença aquest camí cap al bicampionat.
que tant desitja a l'equip que entrena Òscar Calatayud. I bé, fins aquí la retransmissió del Drax TV. Aprofitem per saludar-vos a tots, donar-vos les gràcies pel vostre seguiment pel canal YouTube dels Drax TV. Veiem com se saluden ara a continuació els jugadors de tots dos equips. Doncs fins aquí la retransmissió. Moltes gràcies als nostres sponsors. Tenim el restaurant Metzclat, el nostre gran amic Ferran Llibre, un dels històrics del Badalona Drax. També tenim el Cal Palat, un altre emblemàtic restaurant d'aquí de Badalona. Tenim a Bits Informàtica. Tenim també, a, com no, 888 Sports, el nostre gran patrocinador. Tenim a Records Audiovisuals, que sense ells res d'això podria ser possible. I també agrair molt la presència avui del nou cap de premsa de la Federació Espanyola de Futbol Americà, Jordi Creixell. Gràcies a vosaltres. Esperem poder comptar amb la teva presència. Ja ho saps. Avisarem que anirem combinant retransmissions en català, retransmissions en castellà. Avui ho hem fet en català perquè ha estat el derbi català. I la propera vegada que ens veurem serà el partit que enfrontarà Badalona Drax amb València, ja llançat el proper 15 de febrer. Abans no us oblideu, hi haurà la reedició de la final entre Badalona Drax i València Fireworks el proper dia 31 a la capital del Túria. Moltes gràcies a tothom i fins la propera.